tarda a tots i totes. Què tal? Bona tarda, anem començant aquest, aquest Consell de Barri. Anem fent, sisplau, anem fent silenci, que comencem. Vinga, fem silenci, que comencem aquest quart Consell de Barri del Carmel, el quart Consell del mandat. Avui tenim uns quants temes sobre la taula, no són pocs, perquè de fet doncs ja estem a meitat del mandat i hi ha moltes coses que estan en curs, que s'estan fent, i altres que estan a punt de fer-se, no? I la idea doncs és poder aprofitar, si us plau, fem silenci. La idea és poder aprofitar aquest Consell de Barri, aquest moment que ens trobem doncs els veïns i veïnes amb el districte, i poder parlar doncs també de què és el que s'ha fet des del passat Consell, des del novembre aproximadament, i quines actuacions estan en curs o potser veiem, no? Doncs abans del proper Consell de Barri d'aquí a 6 mesos. No? Per tant, és una mica repàs del mig any que fa des de que no ens hem vist aquí en Consell de Barri, i una mica què passarà en el proper mig any també en el barri del Carmel. Els ordres del dia, els temes que tractarem a la reunió, els tractem prèviament amb la Comissió de Seguiment, que és un òrgan on estan presents diferents entitats del Carmel, les més representatives, diguem, que vulguin participar, i aquí, en aquesta Comissió de Seguiment, es fixen quins són els temes, no? Quins són els debats principals que s'han de donar en un espai doncs tan rellevant com és el Consell de Barri, no? On ens trobem doncs molts veïns i veïnes, i que és important que parlem de diferents temes concrets. El primer punt, farem tot un seguit d'informacions en la línia que us indicava, de temes que ja s'han fet, no? En aquests últims 6 mesos, i temes que es faran en els 6 mesos propers. Això ho farà el nostre gerent, l'Eduard Vicente, que ens acompanya, i també el Pau González, el nostre conseller tècnic, i la Helena, que és la consellera de barri, del barri del Carmel. I el punt monogràfic, diguem, el punt fort d'aquest Consell de Barri, a la Comissió de Seguiment, doncs es va pactar que fos un tema doncs molt important, que de fet aquí al Carmel s'està treballant molt a l'entorn del pla comunitari, i també amb un activisme veïnal molt destacat, no? Que és el tema de la salut. La salut al barri del Carmel. A les cadires, de fet, us heu trobat uns fulls que responen precisament en aquest punt monogràfic, on parlarem de salut al barri del Carmel. Vale? Aquest full, per tant, és per aquest punt, guardeu-lo. I al final de tot, doncs tindrem el torn obert de paraules, de les paraules que esteu deixant allà per escrit, on doncs tractarem altres temes que vulgueu plantejar, que no estiguin en aquest ordre del dia que us estic explicant. Per tant, això, no? Doncs primer farem una repassada als temes pendents i als temes realitzats. Després, doncs, les companyes del Pla Comunitari i també de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, que han vingut doncs específicament per treballar el tema de la salut, doncs ens faran una explicació detallada de què s'està treballant a nivell de salut comunitària al Carmel, i per últim tindrem el torn obert de paraules i preguntes. Per tant, Eduard, comencem, i em recorden que excusi també el nostre vicepresident, el Frank, que per motius laborals, no, ja el coneixeu tots, de Sinatraem i les diferents i de tota la implicació que té aquí al barri del Carmel, doncs per motius laborals avui no ha pogut venir. Doncs, si et sembla, Eduard, comencem. Hola, bona tarda. Repassant qüestions que a posteriori de l'últim Consell de Barri hem anat fent i han anat passant algunes també de retorn de coses que havíeu demanat en aquell anterior Consell de Barri, us explico. Informar
que l'Ajuntament a tota la ciutat de Barcelona, a tots els districtes, i Horta Guinardó també, lògicament, ha posat en marxa uns equips de persones per conscienciar la ciutadania, sobretot sobre el que és mantenir nets els espais públics. Aleshores, això ha suposat que, en aquest cas, al nostre districte tenim un equip de 8 persones que van començar a treballar això el passat mes de febrer i estaran fins al desembre, estaran tot l'any, i són 8 persones que estan fent un recorregut, treballen cada dia, fan un recorregut per tots els barris dels districtes cada dia de la setmana, aquests mesos que he estat explicant tot l'any, al llarg de tot aquest any, i tant a matí com a la tarda, i passen per tots els barris, també lògicament pel Carmel, i amb aquest missatge de conscienciar amb la gent amb temes de neteja. Van començar, per exemple, també perquè van agafant temes monogràfics durant determinats mesos, però van arrencar, a part d'aquesta conscienciació general, a tractar la neteja vinculada amb els gossos, que sempre heu dit que és un problema greu. Després, a l'abril-maig, han estat també tocant la qüestió dels trastos vells i mobles, el que és el mobiliari, van desplegant, a l'estiu tornaran a treballar la qüestió de gossos. Sapigueu que s'ha posat en marxa aquests equips que ho estan fent per tots els districtes. Després també, a nivell d'actuacions, sobretot a l'espai públic, que és el que normalment sempre més demaneu en aquest tipus d'intervencions, sí que informa que quan vam tancar l'any 2016, a nivell de la inversió, de la petita inversió que fa el districte a l'entorn de tots els 12 barris que tenim, sí que en aquest barri del Carmel vam fer diverses intervencions, diverses actuacions, que han totalitzat aproximadament uns 315.000 euros que vam destinar aquí a petites coses, coses molt de detall, que algunes van sortir també de les peticions que fèieu en aquests consells de barri. Per exemple, vam habilitar un espai d'aparcament al passatge Gabernet, aquí al costat del Boca Nord, que era una vorera inservible i hi havia hagut aquesta demanda. Vam posar uns jocs infantils nous a la plaça Pastrana. Vam fer una intervenció de recollida d'aigües a la Rambla del Carmel perquè afectava a nivell de filtracions d'aigua l'aparcament que tenim sota, i els veïns usuaris també ens van traslladar aquestes queixes. Vam acabar de fer tota una sèrie d'intervencions que vam començar a treballar l'any passat i s'han anat acabant fins fa poc a l'espai que diem el Rancho, a Bernal Branci, no sé si el coneixeu tots i totes, però s'han posat jocs infantils per a edats de nanos més petits a petició dels veïns, hem posat una pèrgola, hem posat també jocs, diguem-ne, per gent més gran, per fer exercicis. Vam fer unes intervencions en aquest espai per posar-lo més al dia. També es va acabar de fer una intervenció l'any passat a nivell d'endreçar els entorns del passeig Coves en Cimany i també la pròpia escola. Els veïns per allà, amb una passejada que vam fer amb la regidora, van demanar determinades qüestions a nivell de mobilitat i fer més fàcil que els nanos circulessin per allà, i això també es va poder realitzar. Vam avisar, vam informar que també a efectes de controlar més la pujada de gent al Turó de la Rovira, als búnquers, posaríem unes mesures de control que eren uns fitons hidràulics per evitar aquest accés amb cotxes, i això aquest primer trimestre de l'any, a principis de març, que va ser l'1 de març, es va posar en marxa i ja funciona aquest sistema. També informar que vam acabar l'urbanització del carrer Mulbert, que l'havíem estat parlant en aquest Consell de Barri. Vam fer diverses comissions de seguiment amb veïns d'aquell entorn i creiem que ha acabat la urbanització amb un nivell bastant satisfactori. Vam atendre moltes peticions, també els veïns ens van demanar a nivell d'estacionament que poguessin tenir àrea verda per aparcar només ells, i això també ho hem posat, i vam fer intervencions col·laterals. Per exemple, des del districte vam arranjar un espai que hi ha per sobre del carrer Mulbert per estabilitzar millor un aparcament que tenen ells i fan servir. També queda pendent el que pugui accedir allà al bus de barri, el 79, perquè estem acabant d'expropiar un parell de finques que estan a Mulbert, que permetrien obrir com una petita plaçoleta a la part de dalt de Mulbert, abans d'arribar al pont, i això permetria a l'autobús pujar, donar la volta i tornar a baixar. Aquesta és una cosa que no es veu, però s'està fent aquesta expropiació, que suposarà més despesa, però que la farem per adquirir les finques
i acabar de fer aquests arreglos. També informar, també vam fer una passejada amb veïns de tota l'àrea de Marsans i Rof i també vam poder fer uns arranjaments a nivell de facilitar la mobilitat a aquell entorn, a nivell de blindar alguns espais perquè la gent no estacionés i que pogués tothom circular en aquest punt, que ens van demanar els veïns i això també ho vam acabar de fer. I ja pràcticament per últim informar que properament també estem treballant per començar el proper mes de juliol, abans de l'estiu, un arranjament al camp de futbol del Carmel, el que està situat, sabeu, a la carretera del Carmel abans d'arribar al Parc Güell. Allà també farem un arreglo de pràcticament fer nou el camp de futbol per fer uns drenatges perquè l'aigua no envaeixi el camp i també arreglarem els seus vestuaris i uns tancaments de les pistes. Això no ha passat encara, però estem contractant l'obra per poder fer aquesta intervenció. I jo, per part meva, no tenia més coses, crec que el conseller tècnic i la consellera tenien alguna qüestió. Bé, l'Eduard, el gerent, ha explicat algunes accions concretes que s'han dut a terme a l'espai públic, però hem d'explicar que aquests darrers mesos, precisament en el marc de la Comissió de Seguiment del Carmel, hem dut a terme dues sessions de treball al voltant del tema de l'espai públic, tenint en compte tot plegat l'espai públic no només com obres concretes urbanístiques, sinó també des del punt de vista dels usos que hi donem, no? als espais públics que hi ha actualment i els que volem al barri del Carmel. Volem que això es tracti de manera global, no d'una manera, diguem-ne, arranjaments a una plaça o a un carrer, sinó que d'una manera global pensar quin espai públic de qualitat volem al Carmel, no? En general. I per això hem treballat en el marc de la Comissió de Seguiment amb l'objectiu de properament a la tardor fer un consell de barri, com ja em van dir, específic sobre l'espai públic, no? On podem presentar les propostes que hem pensat o que estarem pensant en aquesta comissió i les podem discutir aquí tots i totes plegades, no? Això inclourà petites arreglos a places, també inclourà parlar evidentment de la Rambla del Carmel, d'un futur projecte, no? urbanístic allà i crec que tindrem ocasió, això, crec que a la tardor, de parlar-ho amb un proper de barri, consell de barri específic sobre el tema. Jo, tres coses que estem explicant a tots els consells de barri. D'una banda, que sapigueu que anem incorporant canvis i millores al sistema de retorn que fem a la ciutadania del que passa als consells de barri. Si recordeu, vam fer els vídeos per poder-los penjar més ràpid i que la gent que no pugui venir pugui disposar de tots els temes i els debats que hi han hagut a la web. Que sapigueu que aquesta tongada fem els vídeos i els subtitularem per si algú no pot seguir el debat perquè té problemes d'oïda o el que sigui, el subtitularem i a més també penjarem una acta resum per si no cal llegir tot, veure tot el vídeo per saber què ha passat. Després dir-vos que estem en tràmit de l'aprovació de les noves normes de participació ciutadana. Les normes de participació ciutadana reconeixen que la ciutadania de Barcelona té el dret a participar de la vida pública de la ciutat i per tant de l'impuls de polítiques i del seguiment dels serveis municipals, i aquesta normativa, l'actual, la vigent, era de l'any 2002. Com que la ciutat, els barris, el món, la ciutadania ha canviat molt en els darrers 15 anys, s'està fent una modificació de les normes. Aquesta modificació de les normes parteix d'una feina que s'havia fet al mandat anterior de proposta de modificació de normes i bàsicament es vol impulsar la capacitat de la ciutadania d'impulsar processos participatius o òrgans participatius. Es vol clarificar els diferents espais i òrgans de participació, quins són i per què serveixen. Es vol impulsar també la democràcia directa i que per tant hi puguin haver consultes a la ciutadania, que això és una cosa que es recollia però no estava ben regulat com es podia fer a nivell de ciutat o a nivell de districte, consultar la ciutadania sobre un tema concret, i es vol avançar cap a una participació
més intensa i que per tant la ciutadania pugui tingui més eines per participar de la definició de les polítiques i també de fer seguiment dels serveis municipals. Es va fer l'aprovació inicial el 19 d'abril, ara hi ha un període de 90 dies d'al·legacions, exposició pública, ho estem comentant a tots els consells de barri d'acord amb l'oposició, va ser una de les propostes que va fer els grups municipals de l'oposició per poder informar tota la ciutadania en aquest marc que és el Consell de Barri, que sapigueu que farem una convocatòria específica només per parlar amb més deteniment de les normes de participació ciutadana, i que convocarem a tothom, que si algú està interessat i ens ho voleu dir, perquè el dia que convoquem, convocarem les comissions de seguiment i així, però com que no tothom tenim el contacte, si voleu ens ho dieu i us convocarem. I per últim, per meva, un punt que estem treballant, que estem explicant també amb tots els barris, però volíem fer especial èmfasi al barri del Carmel, és la posada en marxa del punt d'assessorament energètic. Com sabeu, a cadascun dels districtes de la ciutat, l'Ajuntament, per tal de garantir el subministrament de serveis bàsics a tota la ciutadania, s'ha impulsat un punt d'atenció a la ciutadania en matèria d'energia. Aquí ja hi havia una prèvia, que és que ja s'estava treballant a nivell comunitari, ja s'estava fent una feina en matèria de garantia de drets i subministraments, i ara el que es fa és obrir una oficina municipal que es va obrir a mitjans de gener i que la setmana passada havia atès a nivell de ciutat més de 6.000 casos, més de 6.000 famílies, i per tant a nivell de districte unes 650 s'havia fet aquesta atenció. Bàsicament el que es vol és detectar i reduir els casos de pobresa energètica, garantir els drets d'accés als subministraments bàsics de llum, aigua, gas, etc., millorar l'eficiència energètica de totes les llars i també es vol treballar, que insisteixo que aquí ja es feia des d'una vessant comunitària, de poder fer tallers, xerrades, un treball més de barri sobre com entendre les factures o bueno, tot un seguit de temes amb aquesta clau de garantia de drets energètics. Això ho estem explicant a tots els barris, però com us deia volíem fer especial èmfasi aquí al Carmel perquè el punt d'assessorament energètic d'Horta Guinardó està al carrer Llobregós número 107, una mica per sobre de la Rambla del Carmel. Bàsicament que el barri conegui aquest servei, que està a la vostra disposició, que el doneu a conèixer si sabeu de casos que potser famílies o persones que estan en risc de pobresa energètica, que des d'allà se'ls pot acompanyar per garantir aquests drets que són de tots i totes i per tant com a administració volem garantir que es compleixin. Doncs jo per últim us comento un parell de temes més. El primer, que estem començant els tràmits per construir doncs un habitatge social al Carmel, a la zona de Mare de Déu del Coll amb el carrer de la Murtra. Seria un habitatge dotacional per gent gran. Ja sabeu, no?, que hi ha alguns tipus d'habitatges socials que són específics per algun tipus de col·lectiu, sobretot per persones grans. Són habitatges adaptats, no?, i habitatges també que incorporen algun servei doncs específic per les persones grans, no? Doncs amb la política d'estendre i construir i aconseguir, no?, com no únicament a partir de la construcció, doncs com més pisos socials millor, no?, perquè com sabeu Barcelona té un enorme dèficit d'habitatge social. Si ho comparem amb altres ciutats europees, doncs estem molt i molt per sota i per tant l'accés a l'habitatge doncs és un tema cabdal de l'acció d'aquest govern. I no vull deixar de comentar amb aquest tema, que potser ho heu vist a les notícies, però hem impulsat doncs una política de construcció de tot tipus d'habitatges socials a Barcelona. Per això es requereixen, no?, doncs molts diners, i entre els diferents projectes que s'han presentat, i en alguns que s'han presentat al Banc Europeu d'Inversions, que és molt poc habitual que doni inversions per habitatge, perquè no és els criteris que ha de complir l'habitatge, doncs són molt estrictes a nivells de
a nivell de destinació a col·lectius socials i també de criteris energètics i ecològics en la construcció de l'habitatge. De fet, és una qüestió bastant inèdita a l'Estat, però a Barcelona doncs, el Banc Europeu d'Inversions ens ha concedit un crèdit de més de 120 milions per aquest mandat per poder fer habitatge social. No és que ens ho regalin, aquests diners és un crèdit, no? Però és molt diferent demanar aquest crèdit a la banca pública que demanar-ho a la banca tradicional, que és el que faríem com a ajuntament. Concretament, amb aquest crèdit ens estalviarem més de 40 milions en interessos, que és el que pagaríem si anéssim a buscar finançament per construir aquests habitatges a la banca tradicional. Per tant, no? Doncs bones notícies, i en el cas del Carmel començarem per aquest habitatge dotacional que estava ja previst a la zona de Mare de Déu del Coll i el carrer de la Murtra. I un altre tema molt, molt important, però que convocarem, simplement fem una breu explicació, perquè aquí doncs convocarem a les entitats per explicar-los més, diguem, amb més detall, és el tema de la continuació del pla dels tres turons. Ja sabeu, no?, que aquest és un tema cabdal, el Carmel l'heu treballat durant moltíssims anys, i en aquest mandat el que farem és començar per l'anomenada fase zero de la planificació que va quedar pendent, i aquesta fase zero doncs, de fet és aquí al barri del Carmel, a la zona del carrer Marsans i Rof i a la zona de per sobre del Delícies, diguem. Avui no hi és la Mercè de Marsans i Rof, que sempre ens ho recorda la urgència d'aquestes actuacions. Doncs començarem ja a actuar en aquest any, i a més durant el mandat la idea també és acabar el mandat amb un projecte de parc, no? Tenir el projecte de parc pels tres turons. El parc no s'executarà evidentment en aquest mandat, perquè doncs, hi ha moltíssimes afectacions pendents. Les afectacions únicament executarem en aquest mandat aquestes de la fase zero, repeteixo, Marsans i Rof i per sobre del Delícies, són les afectacions, diguem, són les execucions de finques que ja són de propietat municipal. Per tant, no impliquen expropiació, això doncs, vindrà més endavant en altres fases, ja més enllà d'aquest mandat, però no impliquen expropiació perquè ja són finques municipals, però s'ha de reallotjar i proporcionar habitatge de reallotjament a algunes persones que sí que estan, doncs, sí que ocupen i viuen en aquestes finques que ja són propietat municipal. Per aquestes persones doncs, hi han previstos doncs, habitatges de reallotjament, habitatges socials a la zona de la Clota, que estan preparats per això, però durant aquest mandat el que també farem és impulsar la construcció i també en la línia, no?, del que us comentava, de la necessitat d'habitatge social, per tant impulsar la construcció de l'habitatge social de reallotjament necessari per les fases futures del parc dels tres turons. Per tant, aquestes fases encara no s'executaran, però el que es començarà a executar és l'habitatge per tenir-lo llest per quan aquestes fases s'executin. Aquest habitatge, si recordeu, perquè no hi ha cap canvi en la planificació vigent, no hem introduït absolutament cap canvi, sinó que comencem a executar, no?, doncs la planificació que ja està. Doncs si recordeu, aquests habitatges anaven fonamentalment a la zona de les Pedreres de Can Baró, vale? Amb la qual cosa no és específic d'aquí del Carmel, ja ho hem comentat amb els veïns de Can Baró, però igualment doncs, en breu us convocarem a les entitats del Carmel, sobretot a l'Associació de Veïns, per donar-vos trasllat d'aquesta planificació més en detall, sobretot també perquè pugueu veure la planificació del parc, no? I com us deia, la idea és acabar
el mandat amb una idea molt clara i amb una planificació ja acabada de quin serà i com serà el parc dels Tres Turons. Doncs amb això acabem aquests punts informatius, perquè són, diguem, coses que estan en curs, i doncs, si ens poden acompanyar per part de l'Agència de Salut Pública, la Irene, i del Pla de Desenvolupament Comunitari, la Ida i l'Elisabet, per fer aquest punt monogràfic, que serà, com deia, la part principal d'aquest Consell de Barri, sobre salut al Carmel. Bueno, jo bàsicament reforçar el que ha dit la Mercè. Ella és la Irene de l'agència, jo sóc l'Aida de Carmel Amunt, que és el pla comunitari, i l'Elisabet. Llavors ara, en un inici, la Irene farà una petita introducció al que ha estat una mica el diagnòstic de salut des de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, que va tardar amb Salut als Barris, i ja us explicarà millor a la taula sociosanitària del pla comunitari. Si algú no sap què és tot això, tranquils, perquè ho entendreu ara, o sigui, amb les explicacions dirà més. Podeu pujar una miqueta el volum del micro perquè se la senti, sí? Millor, sisplau? Sí, faig així. És millor, eh? Ara? Sí, oi? Que també és una mica el miedo del directo, eh? Llavors, sí, així millor, vale. Llavors això, no us preocupeu, perquè a lo llarg de la nostra petita sessió que farem de presentació una mica del diagnòstic de salut al barri i una mica les necessitats que vam copsar amb la taula de sociosanitari, acabareu d'entendre què és això del pla comunitari, què és això de l'Agència de Salut i una miqueta perquè hem vingut a presentar-vos tot això, perquè necessitem que tot el barri, com a veïns, entitats, serveis, polítics i de més, participeu en tot el que és, bueno, el que serà el pla d'actuació en aquests pròxims anys des de Carmel Amunt. Sí? Bueno, no ho sé, eh? Bueno, hola a tothom. Bueno, com ha dit l'Aida, jo sóc la Irene García, treballo a l'Agència de Salut Pública de Barcelona en un programa que es diu Barcelona Salut als Barris, no, bueno, potser el coneixeu alguns, i el que hem fet és, bueno, nosaltres l'objectiu del programa és reduir les desigualtats socials en salut. No? Nosaltres estem en molts barris de Barcelona i tots aquests que veieu, el punt vermell és el Carmel. No? El Carmel vam arribar fa un any i mig. Els altres barris, bueno, des de Roquetes i Poble Sec, que van ser dels primers, i bueno, també, bueno, tota la part de Nou Barris i la part de baix de Ciutat Vella i la Marina. O sigui, nosaltres el que fem és arribem a un territori, veiem, en aquest cas al Carmel, estava la taula sociosanitària que portàvem des de Carmel Amunt, des del pla comunitari, i el que hem fet és sumar-nos i som com un més a la taula. No? I el que us presentaré ara és el diagnòstic, o sigui, saber què passa en temes de salut al territori. De fet, no us explicaré res que no sapigueu millor vosaltres, o sigui, farem un resum del que hem anat veient. Bueno, aquesta és la composició del grup motor, que, bueno, que ja existia abans que nosaltres arribéssim, bueno, i, bueno, entitats i serveis que ja coneixeu tots, el Pla de Desenvolupament Comunitari, els dos CAPs, el CAR, la Fundació dels Tres Turons, la biblioteca, dues residències i el districte i nosaltres. El que hem fet ha sigut, per una part, l'anàlisi de dades d'algunes dades que tenim a disposició municipal o de l'agència i entrevistes a gent del territori, tant professionals com veïns. Bueno, i el que volem saber no només és la salut en quant a malaltia o no malaltia, sinó la salut vista des d'un enfocament que és com una conseqüència de, doncs, l'entorn on vivim, les activitats que fem, la qualitat de vida del barri. No? O sigui, nosaltres entenem la salut no només si estem malalts o no, sinó com la suma de totes aquelles coses que fem el dia a dia. No? Aleshores, bueno, volíem veure, doncs, això, l'existent.
doncs, els actius del barri, l'existència de col·lectius en situació de vulnerabilitat, possibles vies per millorar la salut i la realitat del barri com un total. Aquest esquema el passo ràpid, però és una mica el que us explico, no? Que nosaltres veiem la salut com el resultat d'un context físic i un context socioeconòmic, no? Tant, doncs, el nivell socioeconòmic de la població, l'entorn familiar i domèstic, si la persona està aturada o no, bueno, i la qualitat del barri, no? Si hi ha espais verds, si no n'hi ha, ni la qualitat dels habitatges, entre d'altres. Bueno, aleshores, comencem amb els resultats. Bueno, al principi una mica de dades, aniré combinant tant les dades que tenim com els resultats de les entrevistes que hem anat fent. Aquí el Carmel, no? Sou unes 32.000 persones, la distribució per homes i dones és similar i tenim un 18% de població estrangera. En quant a això, el que ens reportava la gent és que a nivell de discurs semblava que hi havia una fractura entre la població estrangera i els autòctons, però en realitat a nivell de convivència no hi ha hagut mai cap problema. Això ens ho relataven uns veïns. Sobre les persones grans que viuen soles, aquí veiem en el primer a mà esquerra vostra i en verd les dones que tenen de 75 a 84 anys que viuen soles, que són gairebé el 40%. Hi ha més dones grans que viuen soles que no homes, i en les dones de més de 85 anys i més, la meitat de la població viu sola. I sobre el que ens deien, una persona ens deia que diu, no sé si les dones del Carmel que viuen soles estan malaltes, més malaltes que la resta, però sí que necessiten una mirada social més intensa. Sobre els estudis, bueno, aquesta és la distribució, a mà esquerra teniu el Carmel i a mà dreta per comparar el total de la ciutat, i el que veiem és que la proporció d'estudis universitaris al Carmel és lleugerament inferior a la de Barcelona. I sobre el que ens deia la gent és que ens deien que els joves tenen poques sortides, a nivell de formació és baix i molts joves estan tot el dia al carrer. Sobre les condicions econòmiques, el que veiem aquí és que, bueno, en una part del gràfic tenim els usuaris de serveis socials i la gent que té beca menjador. En color blau és les dades d'aquí del barri, vostres, del Carmel. En color taronja les dades del districte i en color gris les dades de Barcelona. Sí que és veritat que se segueix el patró que al Carmel els percentatges són més elevats, no? I el mapa que teniu al costat és el mapa dels barris de Barcelona, on veiem que és l'índex familiar, és un indicador que ens diu com està cada barri en relació a la mitjana de Barcelona. I el que veiem aquí és que el Carmel, que està en gris, doncs té una mitjana de renda familiar disponible per càpita inferior a la de la resta de Barcelona. Sobre l'atur, també, bueno, veiem que les dades d'atur són similars a la del districte i a la de Barcelona, lleugerament superiors, però sí que és veritat que quan fèiem les entrevistes, no, la gent ens deia, doncs, això que tenim aquí, no? Que és un barri molt devastat pel context de la crisi i no hi ha grups de suport per la franja de 40 a 60 anys, que és una franja molt devastada pel tema del mercat laboral. També ens deien que la crisi ha sigut tan llarga que ha exhaurit els recursos que a la gent li quedava. Sobre família i xarxa social, sobre això no teníem dades disponibles, però a les entrevistes també sortia, doncs, que hi havia com la percepció que hi havia famílies que els mancava, o més que els mancava, és que no tenien com els recursos o el temps o les energies, no? I hi havia com una situació de manca d'habilitats parentals. També hi havia qui ens parlava de situacions de violència de gènere, no? I ens deien, hi ha algunes dones que estan maltractades, es detecten i es deriven als programes d'atenció a la dona, i també ens relataven situacions d'angoixa en famílies nouvingudes. Sobre l'alimentació sí que hi havia com també bastant consens sobre, no, la relació entre l'alimentació i les conseqüències una mica de la crisi i les condicions socioeconòmiques, no? I ens deien que quan vius amb diners molt justos també fas una alimentació molt justa. No fas una alimentació amb fruita i verdura, que tot això és car, fas una alimentació amb pastes o cereals.
sobre barreres arquitectòniques i desnivells. No? El que ens deia la gent és que hi havia moltes dificultats per sortir de casa, que aquestes condicions faciliten molt l'aïllament d'aquestes persones grans, la seva vida diària. Sobre el transport públic sí que ens deien que es notava molt canvi des de l'arribada del metro, que encara hi havia alguns problemes per arribar a la part alta, però que l'accessibilitat havia millorat molt. I ja sobre els habitatges, sí que hi havia també com bastant consens que hi ha habitatges que no tenen condicions salubres, no? Que la gent no té molts diners per renovar-les i a nivell de salut cal tenir-ho en compte. Sobre els espais verds, sí que hi havia, es detectava com una manca d'espais verds dintre del barri, però alhora també es donava importància que el fet d'estar a la part alta hi havia una bona qualitat ambiental comparat amb la gent que viu al centre de la ciutat. Aleshores, ja entrant més al tema de salut, no tant de les condicions econòmiques o del barri, el que sí que veiem és, bueno, els colors verds són dones, els colors blaus són els homes. I això no tenim dades només del Carmel, les dades les tenim a nivell de districte, i el que veiem és que l'estat de salut percebut com a regular o dolent és més elevat al districte d'Horta-Guinardó que a la resta de Barcelona. I sobre salut mental també veiem que és lleugerament superior i sobretot en dones més altes que en homes. Aquí també vam analitzar l'inici de tractament per consum de drogues, en verd les noies i en blau els nois o homes, i sí que veiem que hi ha aquestes dades sí que són del Carmel, que hi ha un consum major, un inici major al Carmel en relació a Barcelona en quant als homes, però les dones estem igual que el conjunt de Barcelona. I de les últimes coses que miràvem al barri, no només dades i anàlisi i entrevistes, sinó que els preguntàvem a la gent quines coses bones tenia el Carmel, no? I aleshores hi havia també bastant consens dient que hi havia cohesió, solidaritat i orgull de pertanyer al Carmel. No? Una de les persones ens deia, és un poble que està fet de molts pobles, aquí hi ha molts andalusos, gallecs, extremenys i ara catalans per generació. És un barri que s'ha fet a mà. Bueno, i també sobre bueno, les persones entrevistades identificaven una bona xarxa d'entitats i d'associacions al barri. Vale, aleshores, resumeixo una mica ràpid les dades que us hem ensenyat. No? Les condicions econòmiques i les seves conseqüències sobre salut han estat de les més destacades, no pas que dades sobre malalties. Les persones entrevistades consideren que hi ha moltes persones joves que no acaben la secundària o bé que formen part de l'escola d'adults, que hi ha un percentatge elevat de dones i homes que viuen sols i sobretot a la part alta del barri, que les condicions de l'entorn físic i dels habitatges pot resultar complicat i que el transport públic això ha millorat molt, sobretot amb l'arribada del metro, tot i que encara queden zones del barri amb moltes dificultats de comunicació. La bona xarxa d'equipaments i salut pública i una altra cosa que també destacava, que no he fet èmfasi en els resultats, era una emergent problemàtica en salut mental, però no salut, o sigui, entesa com una conseqüència derivada de la crisi. Molts problemes, situacions d'angoixa, depressions, arrel d'una crisi que el Carmel ha tocat amb força. Sobre hàbits alimentaris i consum de drogues, que ja ho hem explicat. Bé, i aleshores amb això el que vam fer va ser a la jornada de l'assemblea de Carmel Amunt, el que vam fer va ser preguntar a la gent de l'assemblea i el veïnat que va venir, que de tots aquests problemes els vam llistar i vam dir, vale, quins són els que són més importants pel barri i per treballar amb el pla comunitari. Bueno, aquí no ho veureu perquè està molt petit, però us els dic jo. El primer problema que va sortir prioritat, més destacat que la resta, va ser les dificultats econòmiques com a conseqüència de l'atur. No? És aquest primer que va tenir 27 vots. El segon problema, bueno, no els llegiré tots perquè després l'Eli i l'Aida us ho expliquen millor, després era el segon problema, el fracàs escolar i l'abandonament dels estudis dels joves. El tercer tornava a fer referència als problemes de salut mental en joves provocades per la falta d'expectatives de futur. El quart tenim condicions d'habitatge precàries. El cinquè, solitud i aïllament de les persones grans. Després ve consum de substàncies, alcohol i altres drogues. Bueno, i així anem baixant. Això, bueno, m'he oblidat de dir al principi, l'informe el tindreu disponible, o sigui que si
vull dir, per no llegir tota la llista ara. I l'última cosa que vam preguntar era, tots aquells problemes els vam agrupar en 5 grans grups i vam preguntar a veure amb quin dels grups era més important començar a treballar des del pla comunitari. No? I com el primer tema va ser crisi, atur i precarietat econòmica, i també, no, juntant una mica amb el tercer, de salut mental, o sigui, les dues branques, una de mercat laboral i l'altra de les conseqüències en salut d'aquesta problemàtica. El segon tema va ser educació i formació en salut. I a partir d'aquí el que vam fer és, abans de posar-nos a treballar sobre què fem, doncs veure què s'està fent al barri. No? Vam fer una cosa que s'anomena mapa d'actius, que és recollir tots els recursos, programes, intervencions, tot el que s'està fent al Carmel. No? Que és, bueno, no? Si aquí tenim el Carmel, doncs veure, doncs, tot, no? Què s'està fent des d'activitat física, alimentació, què estan fent a les escoles, què estan fent totes les entitats i associacions. I això és el que us expliquen l'Aire i l'Ell. Vale, si voleu continuo jo una mica, us faig, o sigui, ara aterro una mica la vessant més terrenal, en el sentit de la Irene us ha marcat molt el diagnòstic que s'ha fet des de l'Agència de Salut Pública de Barcelona. Sí? O sigui, què vol dir això? O sigui, nosaltres aquí al barri del Carmel ja existíem com a entitat Carmel Amunt, que, o sigui, el que fa és, per entendre'ns així entre nosaltres, perquè no sé si tots els que esteu aquí hi ha veïns i veïnes que sí que us conec perquè sou d'entitats o perquè heu vingut per participar al pla i de més, però faig res, 5 cèntims. O sigui, Carmel Amunt el que fa és gestionar el pla de desenvolupament comunitari del territori, en aquest cas del Carmel. Sí? ¿Qué quiere decir esto? Yo parlaré en castellà i en català, perquè al final la mente me va així, eh? O sigui que si hi ha algú que entén millor el castellà, pues fantàstic, i si hi ha algú que entén millor el català, també. La cosa és, o sigui, nosaltres des de Carmel Amunt el que intentem, perquè tothom m'entengui, és gestionar projectes comunitaris, o sigui, entre escoles, els caps de salut, jo que sé, una entitat de barri que es dediqui a ballar, un grup d'exercici físic que es dediqui a caminar, un veí que vulgui fer alguna proposta, alguna història, sí? Perquè m'entengueu tots. Llavors el que intentem és gestionar això i treballar-ho conjuntament amb els professionals del territori, els veïns, les entitats i de més, i confeccionar conjuntament projectes que siguin per millorar la qualitat de vida de les persones que viuen aquí, perquè ens entenguem. ¿Vale? Que viuen aquí vol dir, pues, que estan des de Santuarios fins a un poc la Rambla del Carmelo abajo i des de Mulberg, per dir-ho així, que em sembla que són aquestes, territorialment els carrers, fins al carrer Ciències i tot allò. Sí? Llavors, ens trobem que aquest any, una mica el que deia la Irene, no? Des de l'Agència de Salut Pública també, es veu, es fan estudis més de diagnòstic, més qualitatiu i quantitatiu, sobretot de veure, de preguntar, de fer focus group, d'anar a les persones i dir-li, oye, què te passa, qual és tu problema, la caca del perro, que no tengo ascensor, ¿vale? Això, perquè ho entengueu, ajunta amb el que ja fèiem Carmel Amunt i llavors treballem conjuntament. I avui una mica, o sigui, per això us dic, no? Passar del que explicava la Irene, que és un diagnòstic que s'ha fet conjuntament amb una taula de salut que ja existia al pla comunitari, on formaven part, que ja ho ha explicat la Irene, no? Els caps de salut, el cas de Sacedón, la Fundació Tres Turons de Salut Mental, veïns a títol individual, tot això ajunta i anem a una assemblea al novembre d'aquest any passat, sí? On algunes cares d'aquí ja em sonen perquè veu estar-hi. Llavors, què fem? Prioritzem el que ha dit la Irene, sí? O sigui, tot el llistat de necessitats i de problemes que la gent veia, però al mateix temps el que fem des de Carmel Amunt és intentar prioritzar aquelles coses que des del pla i des del territori, des de les entitats, els veïns, etc., podem treballar, perquè van sortir coses com pues, los habitatges no tenen ascensor, ja, però jo lo siento mucho, però per ara no tinc una varita màgica. Sí? O sigui, són coses que no ens pertoquen treballar, sí que podem denunciar-ho amb l'informe, etc., etc., però no ens toquen a nosaltres, ¿vale? Perquè ens ubiquem tots una mica. Vale, llavors, es demana una mica fer el mapa d'actius, perquè també una de les coses que surten a l'assemblea és
Vale, sempre estem donant voltes a que surten les mateixes necessitats, les mateixes, no, les mateixes problemàtiques, però realment tota la gent que viu al territori coneix què s'està fent? No. O sigui, la primera cosa és no coneixem el que fa l'altre. Vale, llavors, des del desembre a ara el que hem intentat és fer un mapa d'actius en totes les entitats, els serveis, equipaments, tant públics com privats, veïns a títol individual que s'han muntat una entitat que jo que sé que està treballant amb altres veïns per fer no sé què, amb l'associació de veïns, amb tothom, per veure. O sigui, el que vam preguntar era què esteu fent com a programes, què penseu que podem reforçar nosaltres com a pla comunitari, i d'allà també que sorgissin propostes que la gent coneix que es puguin implementar en aquest territori. Sí? S'entén? O noves propostes, eh? O sigui, jo què sé, jo com a persona del territori digo, hosti, pues me gustaría hacer un proyecto X, ¿por qué no pido a ver si, no? Si se puede hacer. Llavors, una mica vam passar el mapa d'actius a tothom, no està, o sigui, ja ho diem, no? Amb tothom, és un document viu. Vull dir, nosaltres hem fet el que la gent ens ha enviat, hem posat les propostes que hem anat a veure, que consideràvem que la gent ha volgut plasmar aquí, però amb això volem dir que està totalment obert i que sabem que aquest mapa d'actius anirà canviant. Sí? Però el teniu tot això, ja quan, bueno, amb ells quan passin l'acte i de més, també ja els hi donarem l'adreça i de més, perquè qualsevol que vulgui participar, qualsevol que no hagi pogut enviar-lo, etc, etc, ho pugui fer. Vale? Això per un costat. Llavors, d'aquí, nosaltres, conjuntament ja amb la taula aquesta que us dèiem que ja existia, sí? Que és la taula de salut del pla comunitari, el que hem fet és una mica començar a plantejar algun dels objectius que ja s'ha vist que sortien, sí? De les línies d'actuació, de les necessitats i les àrees temàtiques que es van començar a visionar a l'assemblea i a posteriori amb el mapa d'actius. Sí? Això s'entén? Una mica, sí? Se entiende todo. Se entiende todo, lo que no se entiende es que está hablando de unas calles, de unos barrios, y dejo de una esquina de todos estos barrios. Y venimos para esa esquina de ese barrio. Vale. Que cuando nos toque el tema hablaremos. Vale, perfecto. No, pero lo nuestro se entiende. Es que yo... Yo ahora voy a hacer una broma, pero yo he venido a hablar de mi libro. Vale. ¿Sabe aquello de...? Entonces, la cosa es, nosotros estamos aquí también para intentar mejorar lo que explicaba, o sea, un poco la calidad de las personas que viven en el barrio. Vale. Vale, entonces, o sea, lo que tenemos que intentar también entre todos es, aparte de lo que se hable ahora, que yo entiendo que ustedes vengan a pedir su rachola y tal, sí, vamos ya rápido. Lo que también tendríamos que intentar, yo también como plan comunitario les pido que hemos venido aquí para que cualquiera de ustedes, de vosotras y vosotros que queráis participar para mejorar en ese sentido, a lo mejor en una rachola no, pero sí que podemos mirar de, pues yo qué sé, mejorar los accesos a las escuelas, ¿no? Se me entiende. También puedan venir a sumarse, ¿sí? A trabajar en el plan. Bueno, yo de verdad yo sigo, intento con la compañera y muy rápido ya. Y luego ya dejaremos a los demás. ¿Sí? No sé si la solución. Vale. Hola. Ah, vale, parte. Bueno, hasta ahora, o sea, básicamente es que tengáis claro que hemos hecho un estudio, ¿vale? En el territorio, que de este estudio salen diferentes problemáticas y que la idea es ver cómo entre todos podemos intentar mejorarlo, ¿sí? Esto de aquí no son grupos de trabajo, o sea, lo que hemos hecho es decir, de todas las necesidades que hay, ¿qué grandes bloques estaría bien trabajar? Entonces tenemos cultura y deporte, energía, ecología emocional, ahora entraremos y os lo explicaremos un poco, ¿eh? Salud, educación y formación. ¿Vale? Os explicamos un poco cada uno de estos bloques, que no son grupos de trabajo, ¿eh? O sea, ahora mismo no existen los grupos de trabajo. La idea es crear grupos de trabajo a partir, pues, de hoy y de la próxima sesión que hagamos, ¿sí?
lo que la idea es, por ejemplo, en temas de energía, como os ha explicado el PAU, está el PAE, ¿vale? El punto de atención energética de aquí del barrio. Nosotros trabajamos conjuntamente con ellos, ¿vale? Y entonces sí que vemos que hace falta llegar a más gente, o sea, el punto está que la gente va al punto de energía. Pero queríamos ver de cómo llegamos a los vecinos. Entonces, una de las ideas que tenemos es, de alguna manera, pues trabajar conjuntamente con ellos, el que todo el mundo sepa, pues leer las facturas del gas, del agua, de la luz, ver que la gente sepa que si puede no tener bonificación social, ¿sí? Y entonces, bueno, una de las posibles ideas es poder hacer, ¿saben eso que había antes, el tupper? ¿Cómo se veía yo? El tupper. Bueno, no, la cosa eso. Es juntar como a cuatro o cinco vecinos. Exacto. Y que puedas ir a tu casa a explicar una sesión de facturas, de cómo poder hacer una bonificación o cómo reducir el consumo por potencia o lo que sea. Si algún vecino, si alguien, cualquiera de ustedes, pues quiere saber más sobre sus facturas, pues le reúne a cuatro o cinco amigas o amigos y entonces nos llama y vamos a su casa a mirar sus facturas y le informamos, ¿de acuerdo? Si vemos que hay cosas que podemos solucionar informándoles en situ, aquí se acaba el problema. Si tienen un problema mayor que requerirá de más documentación y de más trámites, se envía directamente al PAE, ¿de acuerdo? Otra cosa que podríamos hacer son charlas. Aparte de los vecinos en concreto, pues entidades que digan, mira, me interesa mucho que a mis usuarios de mi entidad, un casal de abuelos, un centro de salud mental, un CAP, pues que quieran que podamos explicar todo esto a los profesionales o a los usuarios. También podemos dar charlas, ¿vale? Y bueno, y de aquí pueden salir. Otro tema importante que veíamos era empezar a trabajar todo el tema de la energía en un sentido amplio. Entonces nos planteábamos de poder hacer también una semana de la energía, que pueden ser dos días, tres días, lo que sea. Y aquí pueden participar pues, desde vecinos, desde escuela, desde entidades, ¿sí? La idea, bueno, sería, estas son posibles ideas. Lo que quiero que quede claro es que lo importante aquí es lo que está dentro del círculo, que son los objetivos. Todo lo que hay alrededor son propuestas, que pueden ser estas como pueden ser otras. ¿Vale? ¿Se entiende eso? Vale. Solo hace falta eso, sumarse a los grupos de la entidad, de Carmela Mundelcla y empezar a trabajar en ello. Por ahora, es un poco lo que hemos nosotros, o sea, el hilo que hemos sacado de todo lo que se está haciendo en el barrio y las propuestas que la gente ha dicho que se podían hacer. Pero está completamente abierto, una de las cosas que venimos a presentar hoy aquí, porque sabíamos que venía mucha gente, o sea que... Mirad, ahora no hay grupos, ¿vale? Sí. Os hemos pasado esto, ¿sí? La idea, ahora seguimos explicándoos. La idea es que si cualquier persona a título individual o una entidad, ¿vale? O un servicio, dice, mira, a mí me gustaría trabajar pues, el tema de energía y además tengo claro que quiero trabajar esta acción que me ha gustado mucho o quiero trabajar otra porque tengo una propuesta. Pues la idea es que, si pueden, si quieren, ¿vale? Pues que puedan llenar esto para que nosotros en un momento dado lo que haremos es convocaros. Y así es como montaremos los grupos de trabajo. ¿Sí? ¿Se entiende? Vale. Pues venga, vamos con faena. Vale, el próximo grupo es salud. Salud. El tema de salud era... Bueno, hemos dividido el tema de salud en dos, ¿eh? Luego vendrá ecología emocional, que luego a Aida, que le gusta mucho el concepto, lo explica. El tema de salud, lo que queríamos trabajar era básicamente estos tres temas, ¿eh? Por un lado, trabajar todo el tema de lo que es la solitud y l'aïllament de les persones. No només de la gent gran, sobretot de la gent gran, però també ens hem de compte que hi ha molta gent sola, molta gent que està a l'atur, sí? I bueno, un dels temes era poder treballar això. Aleshores, com possibles idees, eh? Plantejàvem de muntar una escola de gent gran al barri, ¿vale? On des d'allà es poguessin fer diferents activitats. I per l'altra banda hi ha un programa que en aquest cas sí que és un programa que necessitaríem la col·laboració sobretot de l'Agència de Salut Pública, que és el programa de Baixem al carrer, perquè hi ha molta gent gran que està a casa aïllada que no pot sortir al carrer. Sí? I aleshores, bueno, és un tema que considerem prou important com perquè haguem de fer alguna cosa. Val? Un altre tema és continuar treballant tot el tema dels hàbits saludables, en aquest cas l'alimentació i l'exercici físic. Això pot haver-hi des de cursos de formació
des de pels més petitons fins per pares, sí? I igual que el tema d'exercici físic. Que sapigueu que ara aquí en el barri hi ha l'Activa, que l'Activa és un programa que és de l'agència que hem posat aquí en el barri, que cada dilluns i cada dimecres, de 10 a 11, hi ha un monitor aquí al jardí de Joan Ponce, que dona classes a l'aire lliure, que és de Tai Chi, Qigong, bueno, que si us engresqueu i teniu ganes, només ho van anar allà. ¿Vale? I com aquestes podríem fer moltes més iniciatives. I després sí que veiem que també era important el tema del consum de drogues. ¿Vale? Clar, en aquest cas s'està fent moltes coses. Hem vist que en el mapa d'actius, ¿no?, quan hem pedido a la gent què és el que està fent, hem vist que en les escoles hi ha molts programes per a nens, inclús en l'institut. Entonces, para no duplicar esfuerzos, lo que decíamos era de reforzar todo aquello que se está haciendo, sobre todo cuando los días señalados, dentro de poco estaremos en la semana sense fum, ¿no? Pues es veure com podem tenir un major impacte al territori sobre aquests temes que, bueno, que s'ha d'anar insistint. Bàsicament això, sobre la salut, aquestes tres àrees o altres que algú vulgui proposar de noves, ¿vale? Ecologia emocional. Gràcies. Sí. Bueno, no sé, és un concepte com... Sí? Bueno, des d'aquí ho veig, també. És un concepte com que sembla que és bastant nou, fins i tot podríem canviar el nom del que és ecologia emocional, perquè ens entenguem, per estar por casa, esto quiere decir que con todos los años de contexto de crisis también que hemos tenido, está claro que las personas, tú puedes estar mal, pero también te quieres divertir, también socialmente quieres estar activo, ¿no? Llavors es tracta una mica de veure tot aquella vessant, o sigui, el que ens hem adonat és que programes del territori que ja estiguin atents a tot el que és a l'atur estructural, a tot el tema de la inserció laboral, de les competències més transversals dels joves, dels adults, n'hi ha molts. Llavors el que està demanant la gent una mica també és vale, me cuesta mucho comer, me cuesta mucho llegar a fin de mes, pero también tengo que estar bien para poder estar bien con mi entorno. ¿Sí? O sigui, això fa referència una mica a la sostenibilitat també a nivell emocional de les persones, ¿no?, de poder estar bien. En aquest sentit hem vist molt que es detectava la necessitat també de tot el tema que ens ha vingut, que, bueno, que és tot aquest món globalitzat, ¿no?, de l'ús de les tecnologies. Es detecta un problema molt greu a nivell de professionals, de, bueno, tant d'instituts com d'escoles, com de, fins i tot a nivell d'addiccions, de tot el tema de com intentar donar als nanos referències que facin que aquestes tecnologies siguin utilitzades de bones maneres, no?, amb un bon ús, i no pas amb un abús, que és el que sembla que anem cap aquí, no? Llavors, aquí sorgien idees com des de fer jornades de tecnologies amb els nanos, fer aplicacions mòbils amb els propis nanos, amb professorat, que parlin de com, doncs, jo que sé, planificar la teva setmana per fer els deures, no sé, sortia una mica de tot. L'altre és reforçar també una mica, el que es veia és que a vegades ens costa molt a pares i mares com establir diàleg amb els adolescents o amb els petits, o, no?, que moltes vegades també et vas quedant com tu, hosti, doncs jo no sé què fer amb el meu fill, que ara agafa una rabieta, què puc fer? Doncs una mica era reforçar tot el missatge aquest de l'entorn parental entre pares i fills, reforçant-lo, doncs, amb grups, amb professionals que ens parlin de com poder fer-ho, i fins i tot jo com a mare dels meus fills i tu com a pare dels teus, parlar-ho i veure què en podem fer. Sí? Què més? Crear espais on compartir experiències en positiu per millorar el benestar emocional. Aquest era un dels que sortia una mica el que us comentava. No? Uno puede estar mal, però si almenys la corriente més emocional i de con su entorno está, bueno, pues un poco mejor, ¿no?, te lo pasas mejor, pues haces que se produzcan cambios y el cambio siempre es en positivo. Sí, llavors aquí teníem, doncs, de Fem Salut Fem Barri, que era molt també, doncs, grups que de persones, pues són propostes, vull dir que això està obert, però grups de persones que porten molt temps a l'atur, que volen juntar-se i que a vegades molts d'ells han estat homes, perquè també
hem de ser realistes, aquesta crisi ha afectat també molt el sector home, no? Que s'ha quedat sense feina i que té, doncs, jo que sé, de 40 a 60 anys, doncs juntar-nos i per què no fer sessions d'històries que ens agradin i d'aquí poder fomentar una xarxa de coneixement mutu, de voluntariat al barri. Després parlàvem també de teatre social, per què no intentar fer, doncs, bueno, ens comentava la gent, no? Bueno, pues a veces cuesta mucho decir lo que uno siente, no? En público, pero oye, si me dan un papel, a lo mejor me lanzo, no? Després tot el tema de la musicoteràpia, que també parlaven, no? Dels beneficis que t'aporta el ritme, la melodia, fins i tot a nivell de salut, o sigui, estan, hi ha estudis que diuen, no? Que hi ha gent que no té memòria o que va perdent la memòria, sobretot, perdó, no és que no tinc memòria, sinó que va perdent-la, doncs que a través de cançons inoblidables i tal milloren la salut memorística, física i de més. Sí, són tot d'exemples, vull dir, anem tirant, si no... Bueno, en temes d'educació i formació, bàsicament el que plantejàvem era augmentar l'oferta d'educació, formant i no formant, que això ho podem fer a través de fer nous grups o nous cursos o noves històries del barri. I per una altra banda, es veia molt la importància de l'estudi d'acompanyar els infants i joves en tot el que és la seva educació i el seu entorn. Va sortir molt el tema dels reforços escolars. Bueno, i es plantejaven possibles projectes en els quals una persona adulta o un universitari pogués fer mentoria a algun dels xavals i vincular-ho alhora amb temes més lúdics com podria ser circ o com podria ser temes més musicals. Sí. I per últim tindríem la cultura i esport, que també veiem que és un tema que, bueno, que caldria també fomentar aquí. Llavors el que veiem bàsicament era promoure alternatives que siguin recreatives sanes, diguéssim, per adolescents i joves. Quan parlàvem, per exemple, d'Impuls Jove, el que plantejàvem era de poder fer una formació a joves del mateix barri amb temes de monitor, de lleure, i que a l'hora després, o sigui, formar-los durant un curs i que el curs següent poguessin estar contractats, doncs, per dinamitzar els patis escolars. Com a exemples, eh? I després també promoure altres activitats, dissenyar activitats més lúdiques i familiars. Sí, de caps de setmana o excursions trimestrals, una mica aniria per aquí. Per acabar, fixeu-vos bé, bàsicament, aquí teniu les diferents propostes amb blau, cada una teniu aquí en negreta, val? Penseu-vos-ho, si algú ho vol omplir i ens ho vol fer arribar perfecte, si no és avui, us ho podeu pensar, i nosaltres estem al carrer Llobregós 107, també on està el PAE, d'acord? Sí, no us preocupeu, o sigui, amb l'acte que passaran del Consell de Barri us farem arribar el telèfon i l'adreça, i tot aquell que es vulgui atensar a donar-vos o fins i tot si algú ara, mentre dura el Consell, ho vol omplir i donar-li, deixar-ho aquí a la taula o alguna cosa, doncs cap problema. La veritat és que això no és etern, eh? No, la cosa és, hi ha un calendari fixat, o sigui, a partir del dia 6 de juny hem de saber on es vol ubicar cada persona, cada entitat, cada servei, etc. del barri. Això no vol dir que si en algun moment, al setembre, a l'octubre, penseu, hòstia, ara puc començar a treballar, torneu a passar per allà, que no passa res. El que passa és que el calendari, si de cas, també ja us el farem arribar a través de l'acte del Consell de Barri, perquè nosaltres començarem ja a intentar treballar juny, juliol, a fer grups i al setembre ja a posar-nos les piles a tope. Llavors, la cosa és, únicament ara, qui tingui preguntes del que hem explicat la Irene, l'Elisabet i jo, que no trata la hora o calli per sempre, però sobre el nostre tema. Sí, perquè em sembla que ells passaran a... No? Després de les preguntes que hi hagi ara... Nosaltres entenem que, i per això s'està treballant d'aquesta manera, que la salut no és una cosa de quan estem malalts anar al metge unes pastilles i intentar curar-nos, sinó que té una dimensió que és molt important, la resta de la comunitat, com actuem i com ens ajudem els uns als altres, i és per això que creiem que era interessant explicar tota la feinada que s'ha fet des del pla comunitari i des d'un seguit de gent que està treballant aquest tema. Aleshores, si teniu preguntes específiques sobre tot el que s'ha explicat ara, obriríem un torn per això, i després passem al torn obert de preguntes que tothom us heu apuntat, però primer fem aquestes específiques de salut. Hi ha una mà per aquí i un parell per allà.
Algú més? Doncs fem amb aquest ordre, des d'aquí davant, començant per aquesta... Sobretot és important que us espereu a que us arribi... Aquí davant. És important que us espereu a que arribi el micro, perquè com que fem el vídeo és important que quedi ben gravat. ¿Vale? Per tant, espereu-vos i ara ja podeu. Nada, es muy sencillo lo mío. Yo he llenado ya la hoja, si la quieren se la llevan. Sí. Sí. ¿Por qué no podemos dejar la hoja ahora? Sí, ya lo ha dicho. Si alguien la llena ahora... Si alguien como esta vecina ya ha omplert la fulla, la deixeu, ens la doneu o la deixeu al sortir a la porta que hi ha la taula on us heu apuntat. Ara torna a aixecar la mà aquí al mig i després passarem més enrere. Si aneu omplint les fitxes i les voleu anar donant, ens les doneu abans de marxar. Hola, vale. A mi m'agradaria saber d'alguna manera per què no s'ha inclòs el tema del maltractament infantil al barri, perquè n'hi ha molt. Vale. I l'altre està una mica més enrere, si us plau pots tornar a aixecar la mà ara. Espera que arribi el micro. Heu dit això de Chi, no he entès on era, ni a l'horari. De Chi, Chikun? Ara. Hi ha una última paraula d'última hora, allà al final, sobre el tema de salut i aleshores passaríem a la resta. Respon de la noia aquesta sobre el maltractament d'infants. Al cas Horta Guinardó hi ha informació sobre tot això i si vols passar allà t'informant i tens folletos i d'això perquè sapigués que se trata. No. Sí. Vale. Escolteu, això surt de la diagnosi prèvia, si de cas que ara contestin elles i a veure què contesten. Sí que és veritat que surt la diagnosi. I també és veritat que no hem fet gaire èmfasi, però és un tema que sí que sortia en relació a tot el context familiar, a les estructuracions familiars, no? Tant de família com de xarxa social, i és un tema que és important i que surt, i que estaria ubicat a la part d'ecologia emocional, tota una part que, bueno, no sé com era el títol, però que era de treballar exactament això amb les famílies, o sigui, com es treballa, doncs, tant les que detectàvem una mica la manca d'habilitats parentals, com les altres que eren, com ho deien alguns dels veïns, no? dels veïns o dels professionals del territori, com superades, no? per un estat d'angoixa que acabava en molts casos així. Però sí, es treballarà des dels grups, vull dir, com no hi ha grups encara fets, entre els grups de, no? que l'Aida explicava dintre d'ecologia emocional. Mira, a més, una cosa, o sigui, clar, nosaltres, o sigui, una mica és el que explicàvem abans, el diagnòstic de l'Agència de Salut marca unes coses prioritàries que, o sigui, estan molt basades en l'estudi que s'ha fet amb persones molt determinades, amb entitats molt determinades i amb serveis molt determinats. Un d'ells és serveis socials, sí? Però això no vol dir, per això estem aquí una mica també, o sigui, això no vol dir que esto sea la Bíblia, ni molt menys, o sigui, això vol dir que és un començament per començar a treballar amb un diagnòstic que s'ha fet en un any determinat, amb uns serveis, entitats i població determinada, i que vol dir que hem vingut també a presentar-ho aquí. Tenim una altra sessió el dia 23 a la 1, que també el qui vulgui està convidat, però aquesta és a Carmel Amunt, a Llobregós 57, per continuar, o sigui, és una mica el que dèiem, són documents vius, o sigui, són coses que des de fa 4 o 5 anys estem en un context de crisi que el que està clar és que està afotando, per dir-ho d'alguna manera, no? Doncs, tot el tema de l'atur, tot el tema de la salut mental, tot el tema de les habilitats parentals entre pares i fills. O sigui, estem en un barri en el que realment, si les dues persones s'han quedat sin trabajo, si no tengo para comer, si me voy al bar i consumo más de lo habitual, si hay muchos sís. Llavors, una mica contestant a tu, o sigui, nosaltres, quan més puguem augmentar el diagnòstic, en tots els sentits, qualitatiu, no? i quantitatiu,
millor, o sigui, benvinguts. Benvinguts. No, no, és el que et deia, o sigui, això... Per mi és el col·lectiu més vulnerable que existeix. De totes maneres, penseu una cosa, eh? O sigui, nosaltres som... O sigui, el pla comunitari no és una entitat més del territori, eh? El pla comunitari és un col·lectiu d'entitats, d'equipaments, de serveis i de veïns que s'hi vulguin sumar i que, per tant, entenem que tot això hauria d'estar al damunt de la taula de treball del pla, eh? Què vol dir això? Que moltes de les entitats o els serveis que ja formen part del pla es dediquen a aquests temes, o sigui, hi ha entitats especialitzades en això. Nosaltres com a col·lectiu el que fem és què podem abordar a necessitats com puguin tenir els infants d'una manera col·lectiva, perquè diguéssim, els serveis específics en infància estan treballant també des de dins del pla. M'explico? És a dir, és veure com podem sumar col·lectivament entre veïns i altres entitats, reforçar tot allò que puguin estar fent entitats especialitzades. Però per això seria bo que ho discutíssim in situ en un dia a Carmel Amunt. Sí? Una cosa més, que no, vull dir, com es va detectar això, també a Barcelona Salut dels Barris, el que hem fet és dir, els propers barris que treballem, que ara hem començat a la Teixonera i a Sant Genís, intentarem incorporar la mirada dels infants, perquè en el diagnòstic sí que s'entrevista, no? Els serveis socials, i, bueno, es recullen dades, però amb els infants no parlem. O sigui, parlem amb joves, sí, però infants... Escolteu, només contestant a l'altra pregunta de la companya. Sí, mira, l'Activa't havia començat cap a l'octubre, una cosa així, al ranxo, a l'espai de Bernat Branci. Finalment s'ha vist que per temes d'ubicació i de més anirà més gent a un altre lloc i llavors a partir del dilluns vinent, del dia 22, començarà l'Activa't, que és exercici físic a espais lliures i ayudarme. Espacios abiertos para sí, en parques y demás. Se empezará a hacer en los jardines de Juan Ponce. Ubicación, sí, donde está el espacio La Caixa. Las palmeras, que se llama El Delicias, ¿sí? Pues ahí empezará a hacerse a partir del lunes que viene, los lunes de 10 a 11 y los miércoles de 10 a 11. Lunes, entonces va alternando el monitor. Lunes creo que hacen tai chi chi kung y miércoles hacen pequeñas paseadas o caminatas con taller de ejercicio mental, de memoria. La idea d'avui, moltes gràcies a les tres per la feinada prèvia i per l'explicació. Sobretot la idea d'avui és donar a conèixer el barri, que hi ha tota aquesta feina de diagnosi i de propostes de com treballar tots els temes que van sortint a la diagnosi, donar-vos-ho a conèixer, penjarem el PowerPoint amb l'acte, posarem el contacte i sobretot que qui vulgui treballar-ho, ja per temes més de detall o de ganes d'implicar-se, ja us donarem les eines via districte de contactar amb ells. I si us sembla passem al següent torn al següent punt de l'ordre del dia, que és el torn obert de preguntes amb les preguntes que heu entrat per escrit. Us anem avisant per ordre, aixequeu bé la mà perquè us arribi el micro i aneu parlant. El primer és el Fidel García. Hola, buenas noches. Bueno, he escuchado bastantes veces que están muy por la salud y por el bienestar de todos los vecinos o ciudadanos del barrio. Que hay un equipo de personas que van mirando todas las cosas que no están bien en el barrio para solucionarlas. Yo a este equipo no sé por dónde pasan ni por dónde no pasan. Yo veo aquí en la calle Alguer, que está aquí mismo detrás, la calle Alguer tiene unas escaleras eléctricas tan mal hechas que los tres bloques que hay, los rellanos de los bloques, cuando te dejan las escaleras en los rellanos, tienes que bajar 3-4 escalones para llegar
a la portería. Por otro, esto. Segundo, es que las personas que están en una silla de ruedas, que por cierto yo conozco tres, no pueden salir de casa porque las escaleras no las pueden coger, ni subir ni bajar. Entonces estas personas pues están como si estuvieran en la cárcel, porque no pueden salir. Yo quisiera saber ese equipo que pasara por esta calle y mirara estos pormenores que hay. Lo cual, otra cosa más, ahora llega el verano. Los jardines que dicen algunos señores son unos jardines fabulosos, eso no son jardines, son cagaderos de perros, que en el verano huele a estiércol, que no se puede salir a la calle. Este equipo de personas que pasen y lo vayan viendo, a ver si pueden dar por lo menos una solución. Yo, bajo el punto de vista mío, es que deben de hacer una rampa, que se pueden hacer tranquilamente, porque ya la hicieron ustedes, no ustedes, otros que no fueron ustedes, para entrar aquí a la biblioteca. Que yo lo que no entiendo, ¿para qué hicieron esto? Porque hay a la biblioteca, no entran para nada, completamente estoy pendiente de los movimientos que hay, y cuando hay elecciones, a lo mejor abre las puertas para que entre algún señor con un bastón. O sea, que si han hecho esa rampa hasta la puerta de la biblioteca, ¿por qué no la han hecho hasta Calderón de la Barca desde la calle Multra? ¿O hubiesen dejado la calle como estaba antiguamente, que se bajaba con coches y se subía con coches? Se bajaba andando, se subía andando, con sillas de ruedas como fuera, pero estaba comunicada esa calle. Otra cosa, todas las tiendas que hay en esta calle han tenido que cerrar porque no pueden subir ni bajar ningún producto de ninguna clase. Han tenido que cerrar estas tiendas. Para mí, si hay un equipo de estos, que se pase por aquí y lo vayan viendo y le den una solución. Por mi parte he terminado. Gracias. Gracias. María Eugenia Juárez. Hola, buenas noches. Mi tema es el autobús y me gustaría que me contestaran al final de las preguntas porque, bueno, veo que van a hacer una escabechina con el transporte de autobús del barrio. Primero porque van a quitar el 92, porque veo que el único que lo sustituye se queda en la Plaza San Jean. Ya protestamos en su día y no se hizo ningún caso de que el final del 92, en vez de acabar en Gala Placidia, se subiera a la Bonanova, y no se hizo ningún caso de todas las firmas que se han recogido. Pero es que ahora ya, por lo que dicen, van a quitar también todo el 92. El V17 lo retiran del Carmel. Nos dicen que van a dejar el 22. El 22 ahora mismo pasa cada 20-30 minutos. El V17 no es ninguna maravilla, desde luego. Pero es que si ahora tenemos que convivir con toda la gente que sube a los búnkers, con toda la propaganda que se está haciendo, con la gente que viene al Parkway y la gente del barrio, ahora tenemos que esperar un 22, 20-30 minutos, que bueno, en fin de semana no sé ni cuánto es. El V17 ya es bastante desastre porque no cumple con la frecuencia de paso de las líneas octogonales. Después me gustaría saber a qué vecinos han consultado, porque yo he ido a reuniones en el COI, en la Tachonera, y todo el mundo está en contra. Entonces yo me gustaría saber qué entidades vecinales del Carmel han dado su visto bueno a esta retirada de autobuses. Se dieron 1.700 firmas en el Ayuntamiento de Gracia hace poco y no se hizo ningún caso ni se dio ninguna respuesta a las mismas. Dicen que lo van a sustituir por bus del barrio. Entonces, bueno, a mí me gustaría que me explicaran, la gente mayor en el bus del barrio es seguro, la Comisión de Salud que ha estado hablando,
es seguro la gente mayor en el bus del barrio, porque hay 4,5 asientos, curvas, subidas, bajadas, el riesgo de la caída es increíble. Y ahora hablemos si dejamos la frecuencia de paso que tienen ahora mismo los bus del barrio, y no se coge porque te pasas media hora en la parada, aparte de dar vueltas y vueltas para llegar. Yo de hecho no lo cojo y estoy hablando en nombre de mi madre, que es la que lo puede coger, pero yo ya no me espero, bajo andando. Nos quitan la comunicación con Gracia, o sea, la comunicación con Gracia la dificultan, pero bueno. Y eso, me gustaría que explicara, ya que van a quitar todos estos autobuses y dicen que van a poner el bus del barrio, me gustaría que explicaran eso, frecuencia de paso, qué tipo de bus, qué vueltas va a dar, cómo lo van a hacer exactamente antes de empezar a quitar, como hicieron con el 92, que nos han dificultado extremadamente la comunicación con Gracia. No me vale que me digan el metro, porque el metro, si lo coges en el cuello de la Tachonera, tienes que ir al Baidebron. Un transporte que para la gente mayor es muy dificultosa, hay un ascensor que está saturado siempre de gente, y unas escaleras automáticas que no sé quién las diseñó, pero van de punta a punta, y después tienes que darte la vuelta al ruedo para llegar a un sitio que, cogiendo el V17 o el 92, estábamos en Gracia en 5 o 10 minutos. Recuerdo que los niños de este barrio no tienen instituto, tienen que ir a Gracia, y en vez de facilitar la comunicación, la estamos impidiendo. Después, como siempre, como tercera vez, vuelvo a decir, la tarjeta rosa para las viudas. Están quitando la tarjeta rosa, la T4, a las viudas. Me parece muy bien todo lo que se ha hablado, pero nadie tiene en cuenta a las viudas que están manteniendo a toda esa gente que está en paro, a sus hijos en paro. Entonces, a ellas les tienen en cuenta la pensión, que vuelvo a repetir, la máxima pensión que puede ganar una viuda es de unos 17.000 euros brutos al año, que supone poco más de 1.000 euros, y con ellos están manteniendo a hijos en paro. Esto no lo tienen en cuenta, o sea, a ellas se lo tienen en cuenta. Los mayores de 18 años no cuentan, por mucho que vivan en casa o por mucho que la ayuden. Los niños de Pedralbes, veo que este año sí que el ayuntamiento ha celebrado que ahora, por 36 euros al año, aunque viven en Pedralbes, a Bonanova, donde sea, aunque sus padres ganen 5 veces más que una viuda, por 36 euros al año podrán viajar todo el año. Las viudas no. Y en el programa de salud me gustaría que dijeran si en este barrio es muy adecuado que la gente mayor, que le han quitado la tarjeta rosa, la T4, y que no tiene capacidad económica, tenga que estar andando y subiendo por este barrio. Esto parece ser que no se mira. Y también por la Yengran, que todo el mundo se llena la boca, por los ascensores. Yo no digo que ustedes puedan dar nada para ascensores, pero sí hacer programas donde cuando hay una persona mayor en un edificio que necesita un ascensor, hay algún tipo de ley en el que se obligue al resto de vecinos a que se tenga en cuenta esa gente mayor. Gracias. Rosa Ramos. ¿Me vais a contestar o vais a contestar al final? Porque es que no quiero que se quede en el aire la historia del autobús, porque es muy importante. Todas las preguntas. Vale. Rosa Ramos. En relación con lo que dice esa chica de los autobuses, es muy importante que al quitarlos el V17. Acérquese más al micro, por favor, ¿sí? Que no se oye muy bien. ¿Así se oye mejor? Vale. Al quitarnos el V17, que ya está hecho, y al querernos poner el 22, nos encontramos con que volvemos atrás. O sea, nos quitan prestaciones, dado que en el barrio teníamos el 28, que tenía las mismas prestaciones que nos van a dar ahora con el 22. El V17 llega hasta el mar, desde la montaña hasta el mar. Ustedes han querido que el V17 llegue también a la montaña, pero no a la nuestra. Entonces, pedimos más frecuencia en el número 24, que realmente es un autobús turístico. O sea, realmente es un autobús turístico, de Plaza Cataluña a Parque Güell. Más frecuencia. Y en el V17, si nos lo quitan por el 22, por favor, la misma distribución.
distribución de paradas, o sea, que llegue desde la montaña hasta el mar y que realmente tenga la misma función que tiene ahora el V17, porque si no estamos yendo atrás. Eso es una. La siguiente cosa es los containers. Los containers nos encontramos con que los comerciantes de la zona no los utilizan correctamente, dejan desayerías al lado del container, cajas de madera. Sería cuestión de que el ayuntamiento, a través de cómo lo tengan ellos pensado, que puedan hablar con los comerciantes para que estos comerciantes hagan buen uso de ese espacio que es para tirar la basura, pero no para dejarla fuera. También me he dejado una cosa en los autobuses. Sería conveniente que TMB pusiera más inspectores en los autobuses, porque los viajeros que vienen de otros países se cuelan por la puerta del medio. No pagan el billete. El billete que clican está caducado, porque lo cogen por 3 días y están 5. Realmente tendría que haber más inspectores, sobre todo en la zona que corresponde de Plaza Cataluña a Parque Güell. En ambas bandas, tanto por el V17, que ahí no será, como por el 24. Eso sería muy importante. Tendríamos posiblemente más dinero cobrando de esos billetes que no se cobran porque no los pagan, para esas personas mayores que no tienen tarjeta rosa y son viudas. Una cosa por la otra. Lo siguiente son las solares, los solares, que tenemos muchos solares, solares sucios, solares con ratas, solares que realmente dan muchísima pena. Yo ya llevo reclamando el del 174 repetida vez. Ahora encuentro que también hay otro solar que está al final de Doctor Bové, entre los números. Entre los números 67 y 73 del Doctor Bové, hay un solar que tiene la pared que se está cayendo. O sea, cualquier día se cae del todo, ya se está cayendo. Y hay un muro de contención a un edificio, a un solar que está al lado, que es que ya lo he repetido infinidad de veces, el muro está curvado como consecuencia de la tierra que está soportando. Eso es una. Y luego otra, esta es más última. Entre el 125 de Gran Vista y la parte de que empieza el muro de Gran Vista, este es un solar que hace un tiempo subieron un poco en altura el murete, sencillo. Pero este solar soporta muchísima tierra, muchísima piedra, y se está abriendo la piedra, o sea, como consecuencia de las lluvias continuas de este año, se está abriendo la piedra y está realmente cayendo la piedra, ya sin tierra, pero cayendo la piedra. Sería conveniente poner o bien una malla o bien una protección para que ese solar no cayera y hiciera mal a cualquier persona que puede estar justo en la parada del autobús. Es muy importante, porque eso lo veo todos los días y cada día está más abierta la piedra. Y llegará un momento que cederá no la piedra, sino la montaña. Entonces, antes de que tengamos un problema, solucionémoslo. Otra cosa muy importante en los contenedores. Tenemos un grupo de contenedores en la acera que va de Bar Delicias a la farmacia, en esta curva que une Carretera del Carmel con Gran Vista. Ahí hay unos contenedores que, por su ubicación, cierran el paso de los viandantes. O sea, realmente tienen muy poco espacio los viandantes. Baja la gente del autobús en tropel y cuando llegan ahí se hace un embudo, se hace un embudo de gente porque los containers están cogiendo parte de la acera para los viandantes. Sería conveniente ubicarlos en otro sitio, posiblemente en la acera de enfrente, que es un muro de punta a punta, y en esa acera, dado que ya están aparcando coches todos los días, pues aprovechando esa bajada de la calle, poner ahí los containers, que no sería un mal menor. Ahora, perdón un momento, ¿están en Gran Vista? ¿En qué punto? Porque no... están en Gran Vista entre... Carretera del Carmel. Entre Carretera del Carmel y Gran Vista hay una curva que corresponde al Bar Delicias y a la farmacia, para hacernos una pequeña idea. Ahí hay unos containers que cierran el paso de los peatones. Vale. Es muy importante porque es que realmente
primero están sucios y segundo es que además es, cierran el paso. Sería conveniente ubicarlos en otro sitio, que hay más sitios. El más peligroso del doctor Moreno. Gracias. Antonio González. Antonio, levántate que te llegue el micro. No, sí, sí que hace falta, sí, porque si no, no se oye en el vídeo, Antonio. Bueno, me parece muy bien todo el diagnóstico que aquí se ha hecho hoy sobre la salud, sobre la calidad de vida y todas esas cosas. Yo voy a recordar los diagnósticos que venimos haciendo hace muchos años, pero que el médico no interviene, no cura. Por ejemplo, voy a poner hoy varios ejemplos. En el 2004, los vecinos del paseo de Nuestra Señora del Coy, entre Fastenrá y Lorda, mandaron un escrito al ayuntamiento pidiendo que se arreglara aquella acera, porque hay una acera de 60 o 70 centímetros que no llega hasta el final. Cuando llega el muro donde está la escalera, que está ahora en Yesona, se tiene que tirar la calzada porque no hay continuación. Entonces se hizo una primera fase desde Fastenrá al paseo de Nuestra Señora a la calle Dante, y eso quedó como segunda fase, de Fastenrá a Lorda, quedó una segunda fase que entraba todo eso. También se hizo la boca de metro de la calle Baté, se hicieron los jardines, se hizo una escalera mecánica. Al subir la escalera mecánica está el pasaje Ro, que son unos 50 metros, que no tiene acera. Hay una acera también, unos 30 o 40 centímetros, tienen citones y la gente tiene que ir por medio de la calle. La calle es de hormigón y como hace tantos años que se hizo, pues está muy resbaladizo. Mujeres con niños con carretillos, inválidos, y eso tienen que ir por medio de la calle. Y ya digo, son unos 50 metros que quedaron sin arreglar. Seguimos para adelante. En la calle Santuario, en el número 56, la torre que hay ahí, que está afectada por los tres turones. Cuando se hizo el cova de Ensimán, se puso una hilada de cipreses pegado al muro de la torre. Esos cipreses con los años se han hecho grandes, se han metido las raíces por debajo de la casa, del muro. Aquí ya hoy está también el propietario que vive ahí, imagino que dirá algo. Le han reventado las raíces, le han reventado las tuberías, está levantando el suelo, la rechola. Pusieron la denuncia al ayuntamiento, vino. De esto hace ya más de un año. Vinieron, hicieron la revisión y todavía están esperando, han tenido que ir a un abogado para que lo tire adelante a ver si le dan solución. La solución que quieren es que si están afectados, están dispuestos a que le indemnicéis de una forma razonable y dejan la casa y la tiráis. Seguimos para adelante. Aquí la subida del ascensor de la calle Alguer. Tirasteis dos casas para continuar los jardines hace ya 4, 5 años, 6, y eso es otro nido de basura. Tampoco se ha actuado. Antes hacían mención, Merced, por la otra Merced de Massanró. La Merced de Massanró, a esta hora me imagino que ya la habrán operado. Se cayó el otro día, ha tenido que ir a que haga una operación del brazo, a consecuencia de cómo está toda esa zona. Ya habéis dicho que vais a intervenir y que vais, en fin, que vais a empezar este año. Seguimos para la calle Gran Vista, que también ha salido por aquí. En la calle Gran Vista, en el número 56, el que pega a la petanca, murió el propietario. Ahora, posteriormente, ha muerto la mujer.
esperando a ver qué hacéis con ellos, que también están afectados. Porque la calle Gran Vista se recalificó, pero al llegar a la curva, antes de llegar a Ferran Tallada, todo ese tramo sigue afectado. Y ahora los herederos vinieron a la asociación de vecinos, que se ve que la habíais ya hecho una valoración, y lo que quiere es que eso lo tiréis adelante, que hagáis la valoración de lo que vale, que le indemnicéis y que dispongáis de aquello también. Y por último voy a recordar otra vez, porque hoy he visto que aquí salen las plazas y salen muchas cosas. El parque Jaime Plana es que es una vergüenza. A mí se me cae la cara de vergüenza de que un parque, que había unos juegos infantiles ahí, que donde iban los niños, que se hayan apropiado los perros de los juegos infantiles y el pipican que lo tienen debajo, allí entra nadie. Y yo creo que tenéis que hacer también pedagogía para educar a la gente. La gente por sí sola no nos educamos, ¿eh? Y es bueno que hagáis respetar las ordenanzas municipales. Y de vez en cuando, porque yo llamo a los guardias, pasan por ahí, olímpicamente, que de vez en cuando pase alguien, meta una sanción y que eso se extienda por el barrio. Que hay unas normas sancionadoras cuando no se respetan las cosas. Y bueno, no me quiero extender más, porque hay muchas cosas, pero bueno, hoy, como he visto, los compañeros no quiero extender más. Pero sí recordar una cosa a estas compañeras que han hecho ese trabajo tan importante. ¿Eh? Me parece muy bien que uséis las nuevas tecnologías y los ordenadores para hacer unos análisis bien hechos. Pero luego faltan gente activista, que todo eso obliguemos a la administración que acondicione nuestro barrio como es debido. Y eso no se hace solamente con escrito y sacarlo ahí y decir lo que hay. El pediatra lo perdimos. El pediatra que nos quitaron, nos quitamos 5 meses. Y ninguna entidad de la que aquí saben ahora, preocupados por la salud, vino a apoyarnos para que el pediatra, que estaba firmado con la asociación de vecinos, por escrito, lo hemos perdido. Nada más. Gracias. Gracias, Antonio. Ramón Trayero. Está abierto. Bueno, yo seré muy cortito. Lo que tengo que decir, bueno, ya se ha dicho muchas cosas, que estoy de acuerdo con ellos, pero sobre todo a la calle Moratín, que llevamos 3 años peleando. Y en la segunda vez que nos juntamos aquí, el señor Pau prometió, dice, no, son 30.000 euros, eso está hecho ya. Llevamos 2 años, ni proyecto, ni hecho, ni nada. Entonces yo quisiera saber, a ver, ¿qué intención es? Porque yo en principio confiaba bastante en nosotros, pero bueno, está muy guay, pero nada más era eso, ¿eh? Muy bien. Gracias, Ramón. Xavier Badía. Hola, bona tarda, jo soc el propietari de la finca de Terres Santuaris, el 56, i bé, ja ho ha dit l'Antoni, estem tenint problemes bastant greus amb els ingressos que tenim a les faves del Ximany, i volíem saber com està el tema. He presentat denúncia com a civil, davant l'Ajuntament i davant del Consorci, i només volíem saber com està. Doncs moltes gràcies. Manuela... Manuela Mantilla? Sí, hola, buenas. Mi petición era sobre unas escaleras mecánicas para que las pusieran, claro, entre la calle Doctor Bové y el pasaje Passarell, que llega hasta la calle Passarell, porque allí es que están dejados de la mano de Dios, ¿eh? Tenemos 2 pasajes que en uno de ellos se pueden hacer las escaleras, porque hay mucha gente que no puede subir ni bajar, porque si baja
Si bajan, tienen que subir. Si bajan para abajo, tienen que bajar y volver a subir. Y hacia arriba, para coger el 24 al Carmelo, la única opción que tienen es ir a coger el autobús de barrio o el pequeño. Pero ya tienen que ir a Conca de Tren. Nada más esto. Quisiera saber, a ver, o sea, la petición es, ha sido un poco firme para que se pongan en marcha con ello, ¿eh? ¿De acuerdo? Gracias. Pues Josefa Rodríguez. Presente. Buenas noches. Estoy un poquito emocionada porque están hablando personas mayores, que yo he venido a esta asamblea y me ha llegado al corazón, porque yo siempre que vengo, vengo con el corazón. Mi tema siempre ha sido el pasaje de la mulaza, porque he visto muchos vecinos de morir por no poder subir y bajar a la calle. Y ahora, ayer vi un señor de un supermercado, que no voy a decir el nombre, como el muchacho con una carretilla a ciertos escalones bajaba un pedido a personas mayores que no pueden ir a comprar. Y ahora, ya el tema de la mulaza, pues hacerla vuestra voluntad, porque mi corazón está partido y siempre que me ven me dicen: Josefa, Josefa, ¿quién soy yo si no soy ustedes? Vine a la señora Colau y se lo dije, cada vez que hay una habladuría de algo, estoy presente, lo que hagáis falta de mí está presente. He pedido y he suplicado un banco para enfermos, que yo con ellos lo he tenido que sentarlo en una piedra. Me pusieron uno por encima de la Fuente Farga, vamos a reírnos un poquito. Me lo pusieron de revés, faltajo. Y cuando yo fui dije, por Dios, si el enfermo yo, vamos a ir a la calle de descanso. Entonces dieron la orden y me lo pusieron mirando para la montaña. Dijeron que era para el paisaje. Yo qué paisaje voy a ver, si voy a echar el paso y voy aquí abajo. Prefiero ver mi montaña, la gente poniendo espárragos. Bueno, corto el tema que somos mucho, mi arma. Y ahora mi tema es ese, por Dios, la escalera de la mulaza. Y en un homenaje a ese señor del supermercado bajando una carga con 6 cajas de comida, en una carretilla que lleva unos escalones. Digo, hijo, a ver si te caes de cabeza. Y allí estuve hasta que bajó abajo de la mulaza. Porque si ese muchacho se cae, que se le va el cuerpo con la carretilla, o lo sepa, porque tal cosa, yo me tiro de cabeza, no para salvarle la vida, sino que tenía que socorrerlo. Yo estoy enferma de los huesos. Ya está, de mí no voy a hablar porque yo no soy nadie. Y ahora voy a aprovechar el momento para daros las gracias de corazón. Eso en banco que habéis puesto, en verdad tallada, que he pedido unos cuantos para que esas señoritas que salen del colegio a desayunar y esos chicos jóvenes no se me tiendan en el suelo, que parece que estamos en el tercer mundo. Y si no se van a la calle Peñasco, que no han hecho un parque fabuloso para mis niños, ¿eh? Y se van allí, y entonces allí dejan los papeles, los bocadillos, lo otro, y no me da miedo de decirle que eso no está bien, porque yo soy mayor y me vayan a hacer algo. Me da miedo. Bueno, pero me da miedo. Y cuando los pillo más cerquita les doy consejos. Les digo que nos ha costado mucho. Y que se cuiden las cosas bien cuidadas. Nada más, mi alma. Muchísimas gracias. Hace falta unos cuantos bancos más. Porque en verdad ya han puesto uno y salen muchos niños. Otro más se puede poner. Porque a veces nos sentamos en una mampara que nos han puesto del autobús. La aprovechamos. Yo salgo por la tarde a pasear a mi perrito y aprovecho la mampara. Los autobuseros me conocen, digo, no, descanso. ¡Ale, Josefa, adiós! Muchísimas gracias, perdonadme, ¿eh? Perdonadme. Gracias, Josefa. Ahora, Josefina Río. Sí. Buenas noches. Bueno, yo quería también, como este señor de aquí de al lado mío, reclamar que vivimos en la calle Alguer 2 y 4, aquí mismo detrás de la biblioteca, y justamente tenemos, cuando salimos de la portería, bien tenemos que subir unos escalones o bien pues bajar muchos otros para abajo. Entonces hay personas que van con tacatá, hay personas que irán con silla esto, pero escucha que no se puede salir de allí. Entonces pediría que por favor lo miraran y hicieran como una rampa que saliera de frente a la portería, hasta mismo los containers. Una rampa, simplemente, para que salgan estas personas.
lo mismo que la han hecho aquí arriba, en la parte de arriba del, de la plaza, pues seguir y hacer en la otra parte que queda. Hombre, porque aquello sí que es para los vecinos que no pueden, los que van, las personas mayores que van en tacata o que van en silla de ruedas no pueden salir a la calle Calderón de la Barca. Bueno, y luego otra cosa, también por favor, que hay un montón de containers ahí, que están vacíos la mitad de ellos, por favor que pongáis containers para los cartones, para el cristal, porque yo reciclo en casa, pero luego voy allí y lo echo en cualquier esto, y eso no puede ser. ¿Para qué se quieren hay tantos containers de basura? Oye, pues poner menos de basura y alternar con otros que se necesitan, porque bien hacen la propaganda de que se recicle. Que se recicle, pero la verdad no ponen los containers. Yo no voy a llevar a medio kilómetro, pues los cristal, o sea, las botellas de cristal o bien cualquier caja de cartón. Bueno, ahí se necesitan poner unos containers para reciclar. Y luego otra cosa, en verano bien los podían echarle siquiera un agua, lavarlos un poco, porque ese trozo no hay quien pase y es enfermizo pasar por ahí, hay que tapar la nariz. Pero tapar la nariz, lo digo de verdad, tapar la nariz, para poder pasar el clorito eso. Hablo por estos containers que están al final de calle Alguer y Calderón de la Barca, del fondo de la plaza mismo, ahí hay un montón de ellos, pues que pongan algo de todo. Bueno, y luego otra cosa, la plaza esa de aquí, y hablo todo del mismo sitio que vivimos en el 2 y 4, en aquella portería, salimos a la plaza, ya no se puede uno sentar porque los bancos están todos partidos de los porreros y de los perros que traen. ¿Sabes? Ahí está siempre lleno de gente que de todo el barrio, de los porreros, así, por decirlo así, que nos traen todos los perros del barrio para ir a cagar. Cagan del medio, no se quita la caca. Luego ellos se dejan las botellas vacías de beber, se dejan los cartones, todo encima de los bancos, ya está bien. Y todos los perros del barrio vienen ahí. O sea que ese es una plaza para perros, no para las personas que estamos de frente, allí a la portería, ¿eh? Y eso debían mirarlo un poco. Al menos, no sé, vigilar un poco o poner multas, ese no mirar los perros que están legalizados y los que no. Y que paguen por ellos, porque hay quien tiene dos y tres. Y yo no estoy contra los perros, ¿eh? Ojo, que lo he tenido también y me encantan, pero... Claro, los perros son los que llevan la culpa, pero que la tienen, son los propietarios. Que muchas veces cagan dentro de la portería y mean, oye, y no se dignan a recogerla. Y tú tienes que pasar por encima o ponerle unos papeles para hasta que viene la mujer de la faena y lo limpia. Que no tiene la obligación esa señora de venir a limpar la mierda de los perros. Que nos quite la nuestra, bueno, pero que venga a quitar la de los perros, eso ya un poco más delicado. Bueno, y nada más, son tres cosas que quería hacer. Muchas gracias, Josefina. Margarida Lostes. Hola, de l'Associació de Veïns del Carmel. Aleshores, continuar, tot i que sabem que hi ha una comissió de seguiment de l'espai públic, continuem reclamant la Rambla del Carmel, que es pugui ampliar, que els nanos puguin jugar a pilota, que la gent puguem seure, que puguem quedar allà per estar una estoneta bé i que tots els espais del barri necessiten condicionament, perquè clar, és que és això, cada vegada hi ha més gossos, cada vegada, i clar, els gossos no caguen a casa, caguen a fora, que potser si els ensenyéssim a cagar a casa i sortissin ja amb la feina feta, la cosa aniria millor, tu. Aleshores, reivindiquem una mica que es treballi aquest tema, intentar que no, les places han de ser per les criatures, sobretot, i uns espais també condicionats pels gossos. Hi ha una cosa que penso que molta gent li està passant, i és que hi ha molta gent al barri que cau perquè les voreres aquestes que hi ha... A veure, tots sabem que al Carmel hi ha pendents i pendents, per tant, la gent, sobretot els que ja tenim una edat, caiem. És a dir, quan sobretot vas carregat, la gent que porta allò un carro es gira, la gent se sent insegura. A la Suïsseu van venir aquesta gent del carrer Lorda, Santa Nostra Maria del Coll. Clar, aquesta gent, això, tenen una mini vorera on passen, per on passen,
ha caigut gent, no només aquí, sinó, per exemple, havíem anotat el passatge Ros, el carrer Llobregós a la sortida de les Azor, tots aquests llocs necessiten unes voreres condicionades. A poc a poquet, però s'ha de tenir aquest projecte. Nosaltres pensem també que és molt important, igual que és important condicionar, n'heu parlat abans, del carrer Massanrof. Bé, també pensem que hi ha d'haver un manteniment de les zones verdes, i també controlar aquestes motos que van amb el motor engegat i pujat per les voreres. Això també creiem que s'hauria de... Bé, nosaltres ja vam demanar en el passat Consell que a veure si es podia, en el camí que hi ha del jardí de Juan Ponce, que es posés algun banc. És que no hi ha fanals, per exemple, la gent quan arriba una determinada hora no s'hi veu, i després falten papereres. Allà va molta gent també passejar amb gossos. Clar, si fan les necessitats, la gent no ho recull i no té una paperera, tots sabem què passa. Normalment la gent la merda no se l'emporta a casa, malauradament. Aleshores, intentar condicionar aquella zona. I bé, no sé, pensar que per la zona de Mulbert el transport també hauríem de trobar una situació perquè la gent pogués tenir accés a aquest transport. No sé si fer la volta per Gran Vista o així, no sé, segurament tècnics sabran molt millor que nosaltres. Vinga, ja està. Vale, doncs. Moltes gràcies, Marga. Donem ara resposta a aquestes preguntes, perquè déu-n'hi-do les coses que han sortit, però encara queden altres tantes, amb la qual fem aquestes. Jo comento un tema relatiu a Tres Turons, perquè he comentat abans. Deia que en aquest mandat el que executaríem era la fase de, o sigui, la fase 0, que és la zona de Marsans i Rof i la que hi ha per sobre del Delícies. Però em referia a les actuacions purament urbanístiques i de reallotjament. Però a la zona de Marsans i Rof sí que hem fet actuació en l'espai públic i a més de vialitat, no? Tant amb serveis tècnics i amb guàrdia urbana i d'acord amb els veïns per ordenar una mica aquella zona, perquè tot i que serà la primera, no? que s'anirà buidant, doncs és una zona que requeria d'alguna actuació perquè està molt malament. Tot i l'actuació que s'ha fet, doncs la pobra Mercè ha caigut i avui no ha pogut venir, però estem treballant ja a nivell d'espai públic i el que deia, no? Tot el tema d'expropiacions, no, que ja és, ja hi ha finques municipals, doncs de reallotjaments sí que començarem aquest any. Sobre el que comentava el Xavier Badia d'aquesta afectació específica, tot i que no tenim previst actuar fora d'aquests espais de la fase 0, si són casos molt específics com aquest, no, podem pensar, bueno, de fet parlem amb vostè i el citem i parlem una mica del seu cas, a veure com ho podem entomar, perquè a més, o sigui, ja hi ha un cas de deteriorament, doncs, important de l'habitatge per aquestes arrels. Bueno, sobre el tema de Tres Turons, només deixar clar això, no? I que després, doncs, ja en mandats posteriors, doncs, proseguirem amb l'actuació. Jo, per intentar explicar una mica el tema dels canvis de la xarxa d'autobús, d'entrada, és a dir, ara el que s'està fent és, des de l'any 2008, s'està treballant una nova xarxa de bus que canviï el concepte de la xarxa actual, que en la majoria de casos les línies són hereves del que eren les línies de tramvia i per tant no respon a les necessitats de mobilitat actuals, sinó que respon a totes les preexistències de la història del transport públic en superfície a la ciutat. Veient això i que la majoria de, no, la xarxa actual d'autobusos té un dibuix molt radial amb una gran concentració de línies a l'Eixample i al centre, però cada cop menys a barris més perifèrics com és Horta Guinardó, el Carmel i altres, es va fer una aposta per canviar i passar a una xarxa
que funcioni amb tot de línies verticals, tot de línies horitzontals i alguna diagonal per omplir els buits. Les línies verticals van des del Llobregat fins al Besòs, creuant tota la ciutat de ronda a ronda, de mar a muntanya, i les línies horitzontals van de crec que ho he dit al revés, les línies verticals van de mar a muntanya i la numeració va pujant, són línies imparells que va pujant des de Llobregat fins al Besòs, i les línies horitzontals sí que van de Besòs a Llobregat, perdoneu, que ara me n'he donat jo sol que estava dient una tonteria. Bàsicament el que es fa, ara mateix tenim la meitat de la nova xarxa implantada, i coneixeu la B17, la B21, hi ha unes quantes línies que ja funcionen, i és més o menys la meitat de la xarxa de la foto final que hem de tenir com a xarxa d'autobusos. I ara el que s'ha fet és un procés d'informació i debat els darrers mesos, on s'han convocat sessions a tot el territori de Barcelona per explicar la proposta de canvis de la resta de línies que quedaven i a rebre propostes dels veïns i veïnes. Dir-vos que aquestes sessions en vam fer dues a principis d'any, que el districte d'Horta i Guinardó van ser el districte on més gent va anar, i arrel d'això s'ha fet una proposta final. Bàsicament, i resumint molt, i si interessa el tema podem fer una sessió específica via associació de veïns o via com calgui per explicar exactament, però d'entrada dir que no és que es suprimeixi el 92, el 92 queda substituït per una altra línia que és la B-19. La B-19, un segon, jo faig la resposta i si no agrada després seguim, però deixeu-me acabar, sisplau. La línia 92 ara mateix fa un recorregut que és molt llarg, que ve des de la platja, va al Poble Nou, puja fins a Sant Pau, torna fins Marina i puja per la carretera del Carmel fins a Comín, i el que es fa és substituir aquesta línia per dues línies verticals. Una és la B19, la B19 naixerà a la Barceloneta, al Port Vell, pujarà recta per Passeig de Sant Joan fins a Joanic, Pi Margall, i des de Pi Margall agafarà Praga i la carretera del Carmel. Per tant, la connexió amb Gràcia, que també sortia, des de la carretera del Carmel hi haurà una línia que anirà fins a Joanic, que és la B19. Farà tota la carretera del Carmel i anirà a acabar a Comín. Vale? Per altra banda, l'altra línia, que també substitueix el 92, anirà pel Poble Nou i pujarà des del Poble Nou recte per Independència fins a Sant Pau, per anar a buscar el nen de l'Aro, creuar per Font d'en Fargues i anar fins a Montet. Com que aquestes dues línies seran línies B baixa, seran amb unes freqüències d'entre 5 i 10 minuts, i per tant el canvi del 92 pel B19 incrementarà la freqüència de pas dels autobusos pel recorregut actual de la Rambla, de la carretera del Carmel. I per tant aquesta proposta entenem que millora la mobilitat amb autobusos d'aquesta zona. A banda, el que es fa també ara actualment, la B17, ho sabeu tots, fa el Gran Vista fins al costat del Ferran Tallada, i el que es fa, això era una fase transitòria, el que es fa és que aquesta línia que ara acaba no connecta amb la Ronda de Dalt, el que us deia abans, totes les línies verticals van de mar a muntanya i per tant van fins la Ronda, el que es fa és estirar-la i posar-la el més vertical possible. La B17 anirà més recta fins a la zona de la Teixonera, Vall d'Hebron, on hi ha els camps de futbol, rugby, Teixonera, Vall d'Hebron. Aleshores, aquesta línia queda substituïda en aquest tros de Gran Vista per la línia 22 amb la mateixa freqüència actual del B17. I per tant, el canvi és perquè el recorregut de la B17 es racionalitza i s'intenta fer el més vertical possible, però està previst que el canvi a nivell de freqüències del canvi que ara teniu la B17 que fa el carrer Gran Vista, a nivell de freqüència es mantingui la freqüència del B17 canviant a la línia 22. Un segon. No. És a dir, la nova xarxa de bus actualment, com ja he dit, està a mitges. Com que està a mitges, no funciona com ha de funcionar. Per què? Perquè hi ha tot d'autobusos que no poden donar servei a la nova xarxa perquè estan donant servei a la xarxa convencional.
Per què s'accelera la implantació de la nova xarxa? Perquè ara estem en un moment on, com que no hi ha prou autobusos per cobrir les noves línies encara no tenen les freqüències que són desitjables, que són les freqüències que quan hi hagi tot el desplegament seran aquestes freqüències d'entre 5 i 10 minuts, que no són les actuals, són les freqüències finals de la nova xarxa quan estigui totalment desplegada. Sí que hi havia la pregunta de si el 22 arribaria al mar, i això nosaltres quan vam reunir-nos amb els veïns del doctor Bové ho vam traslladar, i la idea és no allargar-ho fins al mar. Per què? Perquè, com us deia, la B19, que passarà substituint el 92 per tota la carretera del Carmel, arribarà fins al mar, i per tant, per no duplicar recorreguts a la zona de baix de tot de Barcelona, s'entén que aquest contacte, diguem, amb el mar ja queda cobert. Després, el tema dels problemes amb el 24 és un tema que tenim detectat i que volem abordar. De fet, hem constituït un grup de treball entre el districte Mobilitat TMB per mirar quines propostes podem fer per millorar el servei que el 24 dona als veïns i veïnes del barri del Carmel, de Can Baró i dels barris de l'entorn. De fet, algunes de les propostes que ens veu traslladar també els veïns de Doctor Bové, com el fet de poder separar una mica més les parades, o tot un seguit de coses que ens veu traslladar, són algunes de les idees que tenim sobre la taula i que és el que volem treballar amb tots els actors implicats en el tema dels autobusos, com és el districte, TMB i Mobilitat. El tema dels revisors ja ho comentarem. Sí que nosaltres hem traslladat tant a Guàrdia Urbana, Mossos, com també a TMB, el neguit per la seguretat a l'interior dels autobusos, per tema de, com que és una línia molt freqüentada per turistes, el tema de carteristes, i per tant tot això sí que ho hem anat treballant tant amb TMB com amb Guàrdia Urbana i Mossos. Després sortien temes més concrets. Hi havia uns solars de Doctor Bové. Arrel de la queixa que ens veu fer del número 174, ja hem obert expedient per mirar de posar el tancament en ordre com neteja i derratització, i això es anirà tramitant i ja us anirem dient com va, però ja s'ha obert l'expedient, i l'altre ho mirem. I el tema del contenidor de delícies, això ho mirem si es poden reubicar en algun lloc de l'entorn, no molt lluny, per poder millorar aquesta accessibilitat de les voreres. Després hi havia temes del carrer Alguer. El carrer Alguer està previst, i després no sé si podem puntualitzar, està previst acabar, el que deia l'Antonio, acabar d'arranjar el solar de dalt de tot, que queda pendent d'acabar el carrer, i en tot cas podem mirar els temes que han sortit recurrentment de l'accessibilitat, mirar de millorar l'accessibilitat dels blocs d'entremig. Tots els temes que hi havia concrets de la torre ja s'ha respost. El tema de voreres del passatge Ros, com que és un tema que ens havíeu traslladat, ja estem mirant de fer un projecte per millorar aquests 50 metres que deies, Antonio. I en tot cas, tots aquests temes més concrets ho anem treballant. Com sabeu, hem creat a la comissió de seguiment un espai per treballar específicament l'espai públic de qualitat del barri, on hi ha la comissió de seguiment, hi ha veïns, hi ha entitats, per anar fent seguiment de tot això. La idea és reunir-nos d'aquí a poc, al juny, per anar seguint treballant tot això. Al parc de Jaume Planes també estem intentant treballar un projecte en el marc d'això, del grup de treball d'espai públic. Un dels espais importants és el parc de Jaume Planes, que tenim detectat que ara no funciona, perquè el pipicant no funciona perquè és molt petit i cap gos hi entra, els gossos van a l'espai infantil, i per tant és un espai que hem de repensar i actuar. Estem mirant de fer un arranjament. Després hi havia el tema del carrer Moratín, que sí que és cert que el que us vam dir és que es faria durant aquest any, i això ja us ho vam dir l'any passat. Aquí nosaltres els temes de pavimentació, com a districte tenim una llista, diguem, de prioritats. El carrer Moratín era un dels primers, si no el primer, no voldria assegurar-t'ho. I aleshores nosaltres, de cara a l'any passat, nosaltres vam posar el carrer Moratín com a necessitat fer la pavimentació.
I en principi ens havien dit que estava prevista. De tota manera, aquesta pavimentació no es fa directament des del districte, en tot cas insistirem i us contactarem per mirar de posar dates a una pavimentació que per nosaltres ja us vam dir que també calia tirar endavant. Tot el tema de les escales mecàniques de Doctor Bové, Passarell, Passeig de Mulassa i tot això, sí que són zones vinculades a la MPGM del Carmel i Entorns i per tant aquí s'ha de veure com es desplega tot aquest planejament que hi havia previst, que una de les línies era millorar els equipaments, el verd i la connectivitat dels barris, i això ha estat parat bastant de temps. En tot cas, en el marc d'aquest posar al dia aquest planejament que estava es va aprovar el 2010, haurem de veure aquestes escales, aquesta millora de les connectivitats d'aquesta zona, que per orografia és complicada. I després tot el tema de bancs, papereres, afegir mobiliari urbà, tot el que puguem, sí que a vegades el que ens passa amb carrers com els del Carmel, en segons quins llocs, les voreres són molt estretes i per tant posar una paperera a vegades dificulta, com abans sortia, no? Els contenidors dificulten el passar dels vianants. Aleshores, nosaltres tot el que sigui ampliar el mobiliari urbà, encantats, de fet la ciutat ha de ser, l'espai públic ha de ser perquè els veïns i veïnes en gaudeixin i per tant tot el que sigui augmentar bancs, cadires, espais d'estada, que els veïns puguin sortir al carrer, és una proposta que ens agrada. De fet, a Doctor Bové també vam rebre la petició de posar papereres i bancs, i si no estan posats deuen estar al caure. Ja hi són, vale. Per tant, tot el que ha sortit de Juan Ponce i sortia també al voltant del Ferran Tallada, ho mirem i mirem si en algun lloc que hi hagi una vorera una mica més ampla i que hi pugui caber, posem alguna paperera, algun banc i així. I també en tema banc sortien aquests que a la placeta d'Alguer de poder fer manteniment d'aquests que sortia, que ho deia la Josefina, que estan trencats. I el tema d'afegir contenidors de paper i vidre, aquí s'intenta posar tot el pack complet de contenidors. Ja veurem si hi cap o no, normalment s'intenta posar un de cada per facilitar el reciclatge. Ja veurem si hi cap. I per últim, si no m'he deixat res, hi havia tot el tema de la Rambla del Carmel. Nosaltres ja vam dir que per nosaltres és prioritari anar-ho treballant durant aquest mandat, però que no podem entomar les obres, la reforma durant aquest mandat. El que sí que volem, en el marc d'aquest grup de treball d'espai públic de qualitat que dèiem, un dels espais on ens haurem de centrar és la Rambla del Carmel, per poder acabar aquest mandat amb un projecte i mirar d'impulsar-lo de cara al mandat vinent. I tot el tema de voreres i així, el que us deia, si hi ha espais que detecteu que estan més perjudicats, diguem-ho així, i ens ho envieu, sí que mirem de fer actuacions més concretes. Perquè el mateix que us deia, per intentar que en barris complicats d'orografia almenys les voreres acompanyin al màxim. I el tema de les motos, també nosaltres hem anat fent actuacions per intentar baixar les motos a diferents punts del districte, per baixar les motos de les voreres a la calçada. De fet, sí, els veïns del carrer Mulberg, un dels temes que ens va passar just quan vam acabar les obres és que es van omplir les voreres que havíem guanyat de nou pels vianants de motos, i allà vam fer tota una actuació per baixar-les cap a la calçada. Si hi ha alguns punts, tu em sembla que ho deies, Marga, amb més la gent que fa servir la vorera com un carril addicional, però en tot cas la lògica és la mateixa, les motos no han d'estar a la vorera intentant anar-les baixant. Sí que és cert que aquí al Carmel, per la pròpia orografia, també és difícil, a segons quins carrers, aparcar la moto perquè poden caure, i per tant això també haurem d'anar-ho treballant. I no sé. Dos detalls només, com deia el conseller tècnic, projectes que tenim en marxa i que farem propostes són aquests de Jaume Planes, el passatge Arròs, l'espai d'Alguer que queda pendent, i estem també fent un pack d'endreçar el tema de Juan Ponce. Sobre l'arbrat, els xipressos del Cova Sense Imanys, com que entra dins àrea educativa, ho traslladarem al Consorci d'Educació, que són els responsables d'intervenir en aquests àmbits, a veure com ho poden solventar. Sobre la qüestió dels gossos a la zona del carrer Alguer, com que també aquest estiu tindrem uns agents cívics que a diferents punts, diguem-ne, treballaran això a nivell de ciutadania, d'advertir a la gent, etc., donarem nota perquè vinguin en aquest espai i el puguin també treballar. Hi havia uns solars de neteja que ja ens feu avís a la zona de Gran Vista, etc., i Doctor Bové,
que hem obert expedient i mirarem això que havíeu comentat. Un petit detall que ha sortit arrel d'aquests contenidors que tenim a prop del Delícia. Sí que volia informar, i vam tenir una reunió amb l'associació de veïns i alguns veïns de Doctor Bové, que ens vau fer unes suggerències, és sobre la terrassa del Delícies. Volia informar que la terrassa del Delícies avui té 15 taules, però a partir del setembre passarà a tenir 11. Aleshores, fem una reducció i arrel de les propostes que ens van fer els veïns, aquestes 11 taules estaran totes alineades al carrer Mulberg i no es posaran a la cartera del Carmel, per deixar més espajat, diguem-ne, la zona del pas de peatons entre Delícies i Juan Ponce. No sé si m'explico, eh? Però sapigueu que això s'està fent una tramitació, no es pot fer de manera immediata, però que ells ja són coneixedors i saben que a partir del setembre hi hauria aquest nou funcionament. I per un segon, si em permeteu, per si em deixava algun detall més que havia fet alguna nota. No, pues ya está, prácticamente. Os sugeriría que el rancho vigilara porque sigue habiendo los mismos perros, ya. Los mismos niños y los mismos correros. Vale, doncs seguim amb les preguntes que encara queden moltes. Li toca al José Vargas. El José hi és? José? Ha marxat. Vale. Doncs el següent és el Manuel Rodríguez. Un moment, que us arribi el micro. Gràcies. Jo us volia traslladar una mancança, bueno, que m'han proposat als nens del barri, que és una zona on practicam bicicleta, futbol, que tingués una mica d'espai per fer esport al barri perquè no hi ha cap. I a prop tampoc. O sigui, si s'ha d'anar amb bici, hem d'anar a la Mar Vella o a llocs llunyans. És únicament això. Doncs moltes gràcies. Consuelo Rodríguez. Es que donde pone nombre ha puesto 40 para arriba y digo... Bueno, quería preguntarte sobre el tema del local de Llobregós, que cómo lo lleváis, que lo íbamos a hacer ya, íbamos a tener un proyecto ya todo hecho y veo que no dais señales de vida. Pero bueno, me comentáis algo. Luego otra cosita, el tema de Reyes, a ver qué hacemos. Porque encima de que tenemos poquitas cosas en el Carmelo, si encima nos empezáis a cortar cositas que ya las tenemos hechas, a ver qué podríamos hacer. Luego, otra cosita del tema de este señor que ha dicho de que no tenemos espacio. Bueno, como ya habéis dicho que vais a arreglar la rama del Carmelo, espero pronto. Porque ahora mismo, desde la calle Dante a la Llobregós, no hay ni un banco en la rama. Bueno, mejor que no lo haya, porque te sientas allí y te asas. Bueno, ya está, no quiero decir nada. Ya lo que quiero ya lo sé. Gracias, Consuelo. Jordi Mitjana. Hola. Bueno, primer volia parlar dels Reis, de la cavalcada dels Reis, que ens la volen retallar, que no passi pel mercat ni per tantar de tren. Esperem que hi hagi una solució oportuna. No crec que el centre del barri estigui de quedar sense cavalcada i esperem que trobarem una solució bona. Ho hem parlat entre diverses entitats i d'allò i... Millor sí. I creiem que és més... creiem que el recorregut que hi havia ara no era tan... era llarg, però és el que tenim al districte i crec que no es té d'escurçar una zona on després el col·lapse el tindrem a la carrer Dante amb tota la gent. O sigui, millor que reparteixin entre carrer Dante i Carmel, la gent del Carmel, si no, el carrer Dante se'n buida d'èxit. Després, una altra pregunta és a les obres del Mirador. Dintre de dos mesos comencem la Festa Major i allò sona de Festa Major. No sé, les obres les veu molt paradetes. Estan acabades?
Després, una altra pregunta que volia fer sobre el mercat del Carmel. Cada vegada hi ha més tendes tancades al mercat. Sabia que havien de fer alguna obra, no sé si és en sentit aquest perquè es tanquen o bé perquè esteu a punt de tancar-ho definitivament. I després, a l'últim, aquí a Jardín Juan Ponce, el monolit que posava el nom del senyor, se li ha caigut totes les lletres, o quasi bé totes. Igual seria oposar-se, sapiguem en quin jardí estem. Bé, moltes gràcies. Gràcies, Jordi. Pepita Gastó? A veure, jo parlo de la parada del 119 que hi ha davant del mercat del Carmel. Bueno, sempre hi ha molta gent i ara encara n'hi ha més perquè ve molt jovent a veure els búnquers. I claro, tu passes el pas de semàfor i quan arribes allà no pots passar amb el carro perquè hi ha gent esperant el bus. La vorera és estreta i a sobre tens l'autobús. Si vas a l'altre cantó, com que vas al cantó esquerre, baixa la gent amb el carro i un dels dos té que passar o passar la vorera. Perquè aquest és el problema que té Conca de Tremp, que tenim el mercat, tenim botigues poquetes però encara en queden i dos carros no passen per la vorera. Llavors no sé si el 119 pot posar alguna cosa davant perquè la gent esperi o bueno, no sé, vull dir, mireu, no sé com ho podeu arreglar, però s'ho heu d'arreglar. Un altre és el carrer Arbós, cantonada en Conca de Tremp, hi ha uns contenedors d'escombraries. Allà hi ha un desnivell molt raro que s'ha fet. Ha caigut diverses persones, no sé si han fet denúncia o no han fet denúncia, però jo he estat a recollir un parell de vegades persones. Bueno, quan plou és impossible tirar les escombraries en aquelles escombraries perquè és impossible. A més, des de carrer Queixans no hi ha cap més container d'escombraries fins al carrer Arbós, si ho mireu. Són petits, hauríeu de mirar de solucionar aquell, que és un problema. És que és dolent, vull dir, és que hi ha un desnivell que jo mateixa passo pel mig del carrer i les escombraries vaig poquet a poquet a tirar-les. Hauríeu de mirar aquests containers que són petits i de seguida estan plens. Sí que durant el dia jo no recordo tot el que cau per terra, però bueno, s'hauria de mirar de canviar de lloc o alguna cosa, no sé. I ja està. I, bueno, i moltes coses també dels companys d'aquí estic d'acord amb elles que s'han de mirar d'arreglar. Vale, pues, moltes gràcies, Pepita. El Joaquim Gascó. Sí, hola, bona nit. Bueno, penso que tots estem una mica cansats, però jo volia, que heu mencionat doctor Bové, explicar una mica, hi ha uns veïns de doctor Bové, ens vam organitzar, som majoria de l'associació de veïns i per tant volem agrair a l'associació de veïns tot el suport que ens ha donat i també vull agrair a l'equip de govern que en algunes coses ens ha facilitat la feina, ja sé fins aquí, temes com la limitació de velocitat, temes com la neteja, els bancs, les papereres, són temes que hem millorat. De totes maneres, no us penseu que us ho farem fàcil perquè continuarem apretant. Però pensava que seria de dir. A continuació, la meva intervenció, avui em toca parlar de que la Font d'en Fargues és de tot el barri. Tot el barri vol dir no només Font d'en Fargues, no només el Carmel, també Horta. És a dir, el problema de la Font d'en Fargues, quan parlo de la Font d'en Fargues, parlo de la plaça, de la font, és un tema que ens afecta molt directament. Els veïns de doctor Bové ens hem organitzat perquè el barri del Carmel és divers. El barri del Carmel té una sèrie de problemàtiques a la part de baix que no són les de la part de dalt. Nosaltres, els de la part de dalt, és evident que la Font d'en Fargues, per algú del carrer Dante, és possible que li quedi molt lluny. Per nosaltres, no. Tots els que tenim més de 50 anys hem anat a buscar aigua a la Font d'en Fargues. La Font d'en Fargues era un element públic, col·lectiu de tot el barri. I per tant, és un tema que desgraciadament als anys 60, per un tema de corrupció urbanística, algú va fer un restaurant en una zona que era zona verda, que era absolutament il·legal, que diu que era policia, etc. Jo ja no sé això. Per sort hem recuperat aquella zona. I per tant,
Ara el que volia fer era una demanda a l'equip del govern en aquesta relació. Abans d'entrar en aquest detall, volia, perquè això també em toca dir-ho a mi, recolzar a l'Associació de Veïns de Font d'en Fargues i a l'Associació de Veïns del carrer Penyal, Penyasco, que ja han demanat el tema que també la senyora Josefa ja ha demanat, que les escales mecàniques d'allà. És important que aquestes escales mecàniques que des del carrer Passarell i Torro B són temes que realment no cal justificar perquè és que és molt evident que es necessiten. L'altre tema, en la línia del que parlava abans, és que el carrer Doctor Bové, quan arriba al final, queda tallat. Antigament, abans de que el Tramuntana fessin les obres, el carrer Doctor Bové continuava. Jo estic parlant dels anys 60. En aquests moments, el carrer Doctor Bové continua per un camí infecte que ara l'han netejat, gràcies, fa dos dies el van netejar, però continua sent absolutament intransitable, indigne, perquè a més no té il·luminació, que va a parar a les escales que després de pedra pugen cap al carrer Gran Vista, que els de Font d'en Fargues també ja ho han demanat. Què vull dir? Que, per tant, concretant, demanem, primer, la millora de la zona de Font de la Mulassa amb les escales mecàniques. Segon, la millora de l'accés des de Doctor Bové al parc del Guinardó, al parc de la Font d'en Fargues, millorant el camí que va lateral a la tanca del Ferran Tallada i les escales que pugen al carrer Gran Vista. I finalment vull mostrar molta preocupació perquè comencen a sortir per la xarxa comentaris en contra de l'Ajuntament, jo crec que de caràcter polititzat, dient que no es farà res a la Font d'en Fargues, que s'han paralitzat les obres, que el projecte no tira endavant i que tot el que s'havia fet al mandat anterior ara ja no es farà. Jo estic segur que això no és veritat, però sí que volia, i ho dic amb molta preocupació, que se'ns donin aclariments perquè nosaltres la Font d'en Fargues també és nostra. Gràcies, Joaquim. Maria Rubio. Buenas tardes o buenas noches. Ya. A estas horas no sé si es si buenas tardes. Yo quiero hacer una serie de preguntas porque considero que son vosotros los que me tenéis que responder. Eso me dijeron por lo menos en la asociación de vecinos que les escribí y muy amablemente contestaron mi correo electrónico y me dijeron que estas preguntas tenía que hacerlas al ayuntamiento porque ellos no tenían cómo responderme. Primero de todo quería pedir si hay alguna posibilidad de cambiar esta dinámica de las reuniones, porque somos muchos y venimos muchos a pedir muchas cosas, que es lo normal y es la única vía que tenemos para contactar con las autoridades. Antes se hacían cada tres meses audiencias públicas en esta biblioteca. Cada tres meses. Este año no se hizo ninguna. Ya sé, creo que desde el 2016 que no se hace ninguna. O sea, ¿por qué no tenemos las asambleas públicas como se hacían antes cada tres meses en esta biblioteca? Porque a nosotros no nos interesa desplazarnos ni al Valle de Brón, ni a ningún otro sitio, porque nuestro barrio y nuestras calles están aquí. Tampoco tenemos por qué ir abajo al Parque de las Aguas, porque allí va la gente de la calle Lepanto, de la calle Marina, y que tiene su derecho a reclamar. Entonces, nosotros queremos nuestras audiencias públicas aquí, en la Biblioteca Joan Marcé, que es lo que rodea nuestras calles, porque no nos interesa escuchar las protestas y los reclamos. Ya bastante tenemos con las nuestras, bastante tenemos con las nuestras como para escuchar las de otros barrios y de otras calles que no nos afectan para nada. Entonces, yo por favor les pido por qué las asambleas públicas no se siguen haciendo aquí cada tres meses como toda la vida se hicieron. Ese es un punto. Y la dinámica de las asambleas o de las reuniones o del consejo, si puede ser, yo entiendo que tiene que hablar todo el mundo, pero que hablen tres personas y luego respondan, y tres personas y luego respondan. Así la gente a la que ya le han respondido se puede levantar y se puede marchar a la casa, porque la verdad que todos, creo que todos los que estamos aquí,
tenemos cosas importantes que hacer. Entonces, nuestro tiempo también tiene su valor como el vuestro. Y creo que haríamos más rápido si cada tres personas responden y nos marchamos. El minibús en la calle Mulberry. Yo creo que es la tercera vez que vengo a pedirlo. Porque antes la excusa era que no podía subir por los coches, que no podía dar la vuelta porque no tenía sitio. Ahora hay una calle más amplia y hay una zona de maniobras donde puede subir el minibús y puede dar la vuelta. Esta es una reivindicación de la calle Mulberry, que no nos pusieron las escaleras mecánicas jamás, que las pedimos. Bueno, ya no les pedimos las escaleras mecánicas, ya les pedimos solamente el minibús hasta el final de la calle, que no cuesta ningún trabajo, son ustedes los que nos tienen que apoyar para pedir esto a la TMB. Nosotros no lo podemos hacer, ¿hasta cuándo vamos a tener que esperar? Eso por un lado. Por el otro lado, no sé si sabe la gente del ayuntamiento en qué condiciones estamos viajando. La gente de la calle Pasteur, la calle Mulberry, de Alberto Llanas, de Doctor Bobé, de Gran Vista, cuando queremos subir desde debajo de la Plaza Saint-Jean hasta nuestras casas. El 24 y el 92 se han convertido en dos autobuses de turistas. Los turistas ya no viajan en un autobús de turista ni vienen en autocares de turistas. Se sacan un bono de bus y viajan todos en el 24 y el 92, que los lleva desde Plaza Cataluña o los lleva desde Hospital San Pablo o Sagrada Familia, que también les interesa ver. Entonces los vecinos nos vemos obligados a viajar en las horas pico como gente, lamentablemente, de países no europeos. Venimos todos hacinados para llegar a nuestra casa, porque suben todos los turistas de todas las nacionalidades que tienen derecho a venir al Parque Güell y a las baterías, y que yo entiendo que eso es necesario porque deja dinero a la ciudad, es importante, es recaudación, sobre todo desde que cobran el Parque Güell, y bueno, deja dinero, lo entiendo. Entiendo que tiene que haber un turismo, pero lo que dice la señora Colau, un turismo respetable, o sea, que respete al ciudadano y que no le trastorne la vida al ciudadano. De manera que, ya lo han dicho, y yo lo repito para que ustedes lo entiendan, ¿por qué no tratan alguno de ustedes de subir un día desde la Plaza Saint-Jean al mediodía, con el 24, con el 92? Porque van a ver lo que le estamos diciendo. O sea, no es un reclamo mío, es un reclamo general. Todo el día, tiene razón la señora. Yo porque lo utilizo mediodía, pero la gente que lo utiliza el resto del día también tiene la misma queja. Se han convertido en dos autobuses para los turistas. Entonces, por favor, hagan algo. Hagan algo. Eso por un lado. Me meto por la puerta del medio. Como voy al final, siempre es cuatro y pico. Bueno, es igual. Tenemos que entrar por la puerta de adelante, tenemos pero que pagar. No me abren porque van. Espere, por favor. Josefa, por favor. Sí, a ver. Porque si no, no acabo más, y yo quiero también hablar. Yo quiero que sepan una cosa, no sé si ustedes saben o tomen nota, tengo entendido que la finca de la calle Mulberry 23-27, que es se conoce también como Villa Clara, yo tenía conocimientos, no sé si es exacto o me informaron mal, que estaba expropiada esa finca. Si es así, no entiendo cómo hace mucho tiempo que está viviendo gente ahí adentro. O sea, porque yo he visto salir gente con basura, o sea, con la bolsa de la basura y tirar la basura. Y yo le pregunté a una señora, le dije, disculpe, ¿esta finca no está expropiada? Y me respondió, yo no sé nada de expropiación. Hablé con el ayuntamiento, me trató muy mal y no me contestó, pero yo tenía idea de que ustedes la habían expropiado y que tenía que estar vacía para futuras actuaciones. Pues yo, que sepan que vive gente así, ¿eh? Hace tiempo que vive gente. Se los informo por si no lo saben. Otra cosa, bueno, eso ya se lo dije, lo de las asambleas públicas. Y luego otra cosa que yo sé que voy a herir susceptibilidades con este comentario.
no quiero ponerme gente en contra, pero yo pregunto, es una pregunta y quiero que me lo expliquen. ¿No es posible unificar en un solo organismo las dos asociaciones de vecinos y el consell del barrio? Para que no haya tantas asociaciones dispersas que además reciben todas una subvención, porque sé que reciben una subvención del ayuntamiento, poco, que no alcanza para nada, lo que sea, pero esa subvención se podría unificar y tener un solo organismo, y que además sería bueno que consultasen a la mayoría de los vecinos si se sienten realmente bien representados por estos organismos. Porque yo, en mi calle, por ejemplo, y toda la gente que conozco, nadie es de la asociación de vecinos, nadie sabe dónde funciona el consell del barrio, porque no hay ningún sitio en el tablón del ayuntamiento donde diga dónde están estas asociaciones, dónde funcionan, qué teléfono tienen, qué correo electrónico tienen. No hay en ningún sitio del barrio donde nos indiquen cómo dirigirnos a estos organismos que se suponen nos representan a nosotros. Ustedes se conocen entre todos, porque yo veo que llaman a la gente con el nombre de pila, porque son los que siempre vinieron aquí, son la gente de las asociaciones, pero hay gente, distinta gente viene al barrio, nosotros no los conocemos, no tenemos ni idea dónde funcionan estas asociaciones. Ahora pusieron, perdón, en el pasaje Lugo pusieron la Asociación de Vecinos del Carmel, pero no tiene teléfono, no tiene correo electrónico. Disculpa un segundo, es que las preguntas sobre la Asociación de Veïns, si acaso hacéselas a la Asociación de Veïns. No, yo les estoy preguntando a la regidora, perdón. Sí, no, perdón. ¿Me dejas acabar y te acabo con sí, esto? Sí, pero una puntualización. Todo lo que hace referencia a una entidad como es la Asociación de Veïns, si acaso lo trasladamos a la Asociación de Veïns y intentamos. Pero estoy hablando del Consell también. Sí, pero la calle Lugo, el Consell no tiene nada que ver. Por eso te decía que, por favor, vayamos a no preguntas. No tiene nada que ver el Consell. Entonces, ¿qué hacemos aquí en la reunión del Consell, la gente de la calle Mulver? ¿Cómo que no tiene nada que ver? Calle Lugo. Estabas diciendo, no sé qué de calle Lugo. No, que la calle Lugo es donde funciona la asociación de vecinos porque han puesto un cartel en la calle pintado y pone solamente calle Lugo, el pasaje Lugo, que esa es la dirección, parece ser, de la asociación. Pero no tenemos ni la dirección, ni teléfono, ni tampoco del consell. O sea, yo no sé dónde tú funcionas, dónde estás atendiendo. Nunca lo has dicho ni lo has informado. No tengo un correo electrónico donde dirigirme al consell. Porque no está puesto en ningún sitio. En ningún sitio. Ni teléfono. Supongo que habrá un teléfono fijo para hablar con ustedes. Tampoco lo tengo. Entonces, si ustedes están representando al barrio y a los vecinos, ¿cómo puede ser que no tengamos ni puñetera idea de cómo ponernos en contacto con ustedes? Disculpen, pero es así. Yo estoy preguntándole a ellos porque la asociación de vecinos me dijo que le preguntara a ellos. Y pregunto por qué no puede haber un solo organismo que los aglutine a todos. Porque que yo sepa, las subvenciones salen de las contribuciones y las contribuciones las hacemos los vecinos. Es que esto ya se ha entendido. Si tienes alguna pregunta más, si no, no más pasamos. Gracias. Disculpen, hablo en voz alta porque tengo un solo oído, no es porque grite. Tengo un solo oído y entonces no oigo yo si hablo en voz alta. Y soy muy vehemente porque mis abuelos eran del sur. No pasa nada. Venga. Frederica Alexandre. Hola, bones. Bueno, seré breu, vale? És bàsicament la voluntat de presentar una proposta que toca de ben prop el tema que ja ha reclamat la Josefa i en Joaquim, que és el passatge del Font de la Mulassa. Bàsicament, bueno, hi ha un solar que és just on van les escales, on precisament es parlava del tema de les escales mecàniques, allà al passatge del Font de la Mulassa. Hi ha un solar que està en pendent, que té bastanta vegetació, no? Arbres alts, bàsicament, i en quant a l'arranjament d'aquest espai,
suposo que si s'abordés el tema de les escales mecàniques entraria bastant de ple. Sí que hi ha un mur que fa vorera, no? Acompanyant les escales, que degut al tema de la terra, de la pendent i tot això, doncs, està en un estat una mica que creiem que es podria arreglar. No? En si el solar també és un espai que realment està molt desaprofitat i com a proposta volíem presentar la idea de... Bueno, començo des del principi en aquest sentit, hi ha un punt en concret on s'ajunten bastants gas del barri, on alguns veïns ja els hi posen de beure i de menjar, etc, etc. I bueno, bàsicament volíem venir a dir que la proposta seria crear una mena de refugi de gats per tenir aquesta colònia que realment ja existeix, tenir-la una mica més controlada amb l'ajuda d'algun col·laborador veterinari, i que a la vegada servís d'espai, bueno, que d'alguna manera, com hi ha bastant de trànsit de gent, sobretot de nens que van a l'escola i tot això, bueno, que fos un espai on es poguessin fer certes activitats relacionades amb els animals, a part de donar-los refugi. El refugi és sobretot l'objectiu més important, degut a que si per exemple plou, aquests gats es mouen tots sols per tot el barri, sempre poden anar a parar davall de les rodes del cotxe, no? Si s'arranca el cotxe, bueno, allí es creen incidents. I seria bàsicament per tenir un petit control sobre aquesta colònia i ja de pas al solar pues, tenir-lo una mica en millors condicions. Merci. Moltes gràcies. Elisabet Casas. Hola, bona nit. Això a vosaltres és la segona. Ja ho vaig fer anteriorment a la reunió que vam tenir, em sembla que va ser el passat novembre, i és referent a la sol·licitud de la desafectació vial prevista a la carretera del Carmel. Em remeteixo, es va presentar una carta a la senyora alcaldessa, Doñada de Colau, on es comunicava aquesta sol·licitud i que s'iniciaria una campanya de recollida de signatures tal com ella ens va indicar. El 5 de maig del 2016 es van presentar aquestes signatures a l'Ajuntament al carrer de Pan, i demanant aquesta desafectació. I es van acompanyar amb les firmes complimentades de 101. Després, el novembre, és quan vaig estar aquí que vam proposar una altra vegada aquest tema, i al desembre vaig presentar una altra vegada 83 firmes a l'Ajuntament. Us volia comentar que des d'aleshores no hem rebut cap resposta a aquestes sol·licituds. No sé, m'agradaria molt que se'ns informés al respecte, degut que sembla que per l'Ajuntament ens ignora per complet i pel vist les nostres sol·licituds deuen caure al cajón de l'osario, com vulgarment se dice. També, o sigui, jo comprenc que el col·lectiu de veïns d'aquest tros, és només la carretera del Carmel, és un espai petit i som molt pocs veïns. Suposo que ens tenim una mica oblidats. Trobo que ens tenim el mateix dret que tothom, que barris, carrers més grans, més sol·licituds, no volem ni més ni menys que els de més, però que se'ns escolti de tant en tant i que se'ns doni una resposta a aquestes sol·licituds, que des d'aleshores mai hem rebut cap. Aquesta afectació té 75 anys. Per suposat, ha donat temps en aquest període que han passat moltes coses, entre elles dos ensanxaments de carretera. La part que està afectada és una, no? Doncs per l'altra banda s'han fet l'ensanxament de carretera i s'han fet dos, però l'afectament segueix igual. O sigui, ens encantaria saber que si s'ha fet, o sigui, si aquest tros està afectat per un ensanxament de carretera i aquest ensanxament s'ha fet ja dues vegades, perquè no ens aixequen l'afectament. És una incògnita que la portem arrossegant durant 75 anys. Crec que ens mereixem una resposta. No sé. També heu de pensar que aquest afectament està afectant a veïns i a botigues.
O sigui, n'hi ha molta gent que té allà la seva botiga, com no es pot tirar ni al davant ni al darrere, ens trobem que s'està col·lapsant i la gent l'única opció que tindrà és tancar i deixar-ho així. Si no trobo just que tal com estan les coses s'ha de desaprofiti el moment que tens allà una botiga de que l'hagis de tancar. Penso que hem estat completament ignorats i m'agradaria saber si alguna vegada ens escoltareu o almenys ens donareu una resposta. És tot el que volia. De veritat que us agradaria molt que tinguéssim una resposta a mi i a tots els meus veïns. Gràcies. Gràcies, Elisabet. Juan Moyano. No hi és, ha marxat, però ha deixat un telèfon, el podem contactar. I Estrella Martínez. Hola, buenas noches. Yo vengo a deciros que igual que nos habéis explicado a Carmen Comerç la propuesta que tenéis para el nuevo recorrido de la cabalgata, si pudierais hacer la extensión a los vecinos para que ellos también puedan tomar una decisión sobre el tema y exponer la suya, porque claro, nosotros como comerciantes se nos ha colgado una responsabilidad muy grande. Tenemos bastante claro que no nos gusta el plan, que lo de hacer una actividad en la puerta del mercado para... como para hacer una propuesta que no es la que había, tampoco nos sirve mucho. Y que tengáis en cuenta que el recorrido se ha ido haciendo cada vez más pequeño, más pequeño, más pequeño. Para mí, ya sabéis que tendría que salir de la Plaza de las Palmeras, bajar por Calderón de la Barca y ser más extendido a otros vecinos, porque no está el centro núcleo solo en la calle Llobregós. Y que, bueno, a ver qué piensan, de que la cabalgata empiece en la calle Dante. Porque Dante, la frase de que Dante es el Carmelo, a mí no me acaba de convencer. Como vecina, yo siempre hablo como vecina, aquí me puede pensar que estoy como otra cosa, pero estoy como vecina. También respondo como Carmen Comerç. Pero me parece, yo tengo aquí un plano, que están los tres recuadros, que pregunté a Pau que me dijera los metros, si lo veis, si lo queréis tener. Se ve el recorrido de Carmelo, el recorrido de Horta y el recorrido de Maragall. Y es que da pena, por no decir vergüenza. ¿Vale? Bueno, pues ya está. Pues muchas gracias, Estrella. Era la última. Respondemos un poquito rápido, pues son casi las 10. Intentamos ir deprisa, pero dar respuesta. Manuel Rodríguez comentaba el tema del skate park o algo similar. Yo creo que es una propuesta adecuada para trabajarla en el entorno del grupo de espacio público que está precisamente haciendo propuestas. Y quizá el lugar más adecuado aquí en este barrio, bueno, más adecuado, el único en el que podría caber un equipamiento de este tipo puede ser la rambla del Carmel. Y dado que se plantea hacer un proyecto en este mandato, yo te invitaría a trabajar en el o a la entidad o a trasladar la propuesta al grupo de espacio público, a la comisión que está tratando este tema. Igualmente lo tenemos en cuenta de cara a la redacción del proyecto. Recuerdo que el más quisiéramos, ¿no?, pero la Rambla del Carmel es un espacio complicadísimo de actuar, complicadísimo quiere decir que requiere para su actuación muchos millones de euros y por lo tanto no va a ser posible actuar en este mandato, pero al menos dejar el plan hecho, ¿no?, y ideas como esta o otras, ¿no?, que se le puedan ocurrir a los vecinos se pueden ir incorporando. Sobre el local de Llobregós, Consuelo, que sí que os vamos
No, es que muy tarde, si no, no va a dar tiempo a contestar al resto, porque es que hay 10 preguntas, entonces, para que dé tiempo. Consuelo comentaba el tema del local de Llobregós, que sí que te vamos diciendo, y diciendo además que todo va avanzando como está previsto, o sea, sin pausa, pero sin prisa. Y estamos haciendo el proyecto ejecutivo, ¿vale?, del local. Es una de las obras que está previstas ejecutar y acabar en este mandato. Els temes de la cavalcada els comenta el Pau i del Mercat també, però de les obres que comentaves del Mirador s'acaben, em comenta el gerent, que s'acaben al final de juny, o sigui, que s'acaben ara a finals de juny, que estaran acabades per les festes, i de fet la bastida que hi ha ja es retira aquesta setmana, la qual estarà tot llest per la festa, no hi haurà problema en aquest cas. Sobre el que es comentava de plaça Font d'en Fargues, explico perquè sí que hi ha un tema que de moment ens impedirà actuar en aquesta plaça, que ja teníem l'actuació prevista durant aquest any. El projecte executiu de la plaça s'està fent i en paral·lel s'estaven expropiant les finques que no són nostres per poder-hi actuar, perquè l'Ajuntament no pot fer obra en un espai que no sigui seu. Ara mateix ha sortit un conflicte patrimonial entre els diferents propietaris i això doncs requerirà d'una actuació jurídica més profunda. En concret, hi ha una finca que es va comprar el 2012 que sembla que no es va comprar el propietari adequat, i ara doncs hi ha una persona que reclama drets de propietat sobre aquesta finca. Per tant, no, mentre no resolguem què és el que va passar, no, amb aquesta compra, quan es va fer el 2012 i qui és exactament el propietari, doncs no podrem actuar, no, i l'expropiació doncs no podrà consumar-se. Per tant, no aturem el projecte de plaça Font d'en Fargues, continuem amb les expropiacions, amb aquesta dificultat, perquè s'haurà de dirimir efectivament qui és el propietari, però el que no podrem fer és l'actuació que ja teníem prevista per fer-la aquest any, perquè no sabem exactament quin temps es trigarà, no, a saber exactament qui és el propietari, però segur que no ens donarà, o sigui, que no ho sabrem aquest any a temps per poder fer obres aquest any, amb la qual doncs s'hauran de fer més endavant quan això estigui aclarit. Sobre el tema de Font de la Mulassa, la plaça, les escales, els murs, és un espai molt complex i molt deixat, no? I de fet s'està treballant un projecte per poder millorar doncs aquesta zona, que està efectivament doncs molt malament i surt constantment a les interpel·lacions. Sobre el tema dels busos, que ja ho hem dit, o sigui, està previst que l'autobús vagi per Mulberg, però necessitem fer una darrera expropiació al fons de Mulberg perquè l'autobús pugui donar la volta, o sigui, pujar i donar la volta. Llavors, quan aquesta expropiació estigui feta, doncs l'autobús podrà maniobrar i podrà ficar-se per Mulberg com està previst, no? I aquest és un tema que anem perseguint i es resoldrà. Sobre el que es comentava també dels busos del 24 i del 92, que també ho ha comentat el Pau abans, que s'han convertit en busos turístics, doncs efectivament el problema, tenim un problema en aquesta ciutat i no el resoldrem únicament a partir dels autobusos, tot i que actuarem també els busos per millorar el servei que donen, però la massificació turística doncs, que estem patint, això és objecte de polítiques doncs més àmplies de ciutat, que és el que estem fent, per exemple, controlant els allotjaments turístics, controlant els hotels per no continuar creixent en nombre de turistes, no? O sigui, els problemes de la massificació turística no es resolen actuant sobre les conseqüències, que és que tenim els busos plens de turistes. Es resolen actuant sobre les causes, però també s'ha d'actuar
sobre aquests autobusos, perquè és evident que no estan ara mateix, doncs, no estan donant un servei adequat. Però el Pau ha explicat abans, el 92, que ara té una freqüència baixa, se substituirà per aquesta línia que explicava, que arribarà fins a la Barceloneta, la B-19, i per tant aquesta línia tindrà freqüència de nova xarxa de bus, de xarxa ortogonal. Per tant, quan la xarxa estigui implementada completa, a la tardor del 2018, aquest autobús funcionarà amb una freqüència aproximadament d'uns 10 minuts, i avui, que està funcionant amb una freqüència molt superior, doncs, pràcticament se li duplicarà la freqüència amb la que passa ara el 92, amb la qual cosa, doncs, esperem donar més capacitat. El cas del 24 és diferent perquè ja està tenint una freqüència molt bona, té una freqüència al voltant dels 5 minuts. I aquí, doncs, com deia el Pau, hem constituït un grup per fer una actuació específica sobre aquest autobús, i hi ha moltes idees sobre la taula, perquè el que hem d'aconseguir és que sigui un autobús que sigui útil pels veïns però no tan útil pels turistes. Perquè no és un equilibri fàcil de trobar, no? Doncs potser s'han d'allunyar parades, eliminar alguna parada, complementar-ho amb bus turístic, que és un bus específicament pels turistes, i on a més els turistes paguen el bitllet complet, perquè recordo que la T10, tot el transport públic, els usuaris, via la tarifa que paguem, estem pagant el 40% del cost del transport públic. El 60% del cost el cobreixen les administracions amb els impostos, i de fet encara hauríem de cobrir més, no? Perquè el transport públic encara hauria de ser més assequible. Però clar, si els turistes utilitzen massivament els títols de transport habituals, això vol dir que amb els impostos de tothom els estem pagant el 60% del seu viatge. Amb la qual cosa, necessitem dirigir-los cap al bus turístic, dirigir-los cap a busos llançadores, cap a busos específics, no? Perquè el bus turístic paguen el cost complet del servei. De fet, el bus turístic ens serveix per obtenir ingressos per la resta del transport públic. Però repeteixo, no és senzill, no? Donar a la vegada servei als veïns i no donar servei als turistes. I aquesta finca que comentava, de Mulberg 23, que sí que entra dins de la fase 0, però ja hem dit que són finques municipals que poden tenir ocupants i que se'ls buscarà un habitatge de reallotjament. Sí, sí. Vale, ja ho tractarem amb els ocupants d'aquest habitatge. I una puntualització, audiències públiques cada 3 mesos no n'hi ha hagut mai. Aquest barri, aquest districte té 11 barris, de fet 11 més 1, que és la Font del Gos, i fem els consells de barri cada mig any, perquè no ens dona temps a fer 3 consells de barri a l'any, perquè no ens dona temps a fer tota la volta dels 11, o sigui, dels 12 consells de barri. Disculpi. Sí. I sobre el tema de la desafectació de la carretera del Carmel, és una afectació que porta, o sigui, vaja, és de les originals del PGM, i no és que no vulguem donar resposta, és que ara mateix no està prevista per res la seva desafectació, amb la qual aquesta afectació es manté. Revisem les instàncies que hem rebut, perquè no em sona que hagin entrat tantes peticions, i li agraeixo que ens ho traslladi, però vaja, que aquesta afectació no està prevista eliminar-la, de fet mai ho ha estat, fins i tot quan es va fer tota la desafectació de part de les afectacions de Tres Turons, aquesta mai va estar sobre la taula per desafectar. I jo, per puntualitzar, les audiències públiques es fan bimensualment, cada 2 mesos tenim audiència pública. Abans es feien a les 4 zones, a les 4 grans zones del districte, Horta, Carmel, Vall d'Hebron i Guinardó, i el mandat passat es van passar a fer totes a la seu del districte, que és a Alfons 10. Nosaltres, al principi d'aquest mandat, el que vam decidir és
tornar a fer les audiències públiques itinerants pels barris, perquè entenem que la manera de que l'Ajuntament escolti la ciutadania és apropant-nos als barris, perquè és més fàcil sentir la gent del Carmel si venim aquí que no fent venir la gent del Carmel al Fons 10. De tota manera, com que tenim 11 barris, cada dos mesos vol dir que la ronda ens costa dos anys fer, i com que vam començar pel Carmel, fins que tornem a fer l'audiència pública al Carmel haurem de passar per la resta dels altres 10 barris, perquè tots els barris, tots els 11 barris, tenen el mateix dret a poder tenir l'audiència pública, que és un organisme de districte. El tema del contacte del Consell de Barri, el Consell de Barri com a ens no existeix. Nosaltres som representants de l'Ajuntament de Barcelona, on hi ha un munt de canals de comunicació amb l'Ajuntament de Barcelona. El 010, el telèfon del civisme, correus, la bústia ciutadana, aplicacions pel mòbil, el Twitter, el Facebook... Hi ha tot un elenco de canals de comunicació amb l'Ajuntament que són amb l'Ajuntament de Barcelona. Nosaltres som del govern del districte d'Horta-Guinardó, que estem ubicats a la seu del districte Alfons 10, i per tant allà teniu les portes obertes sempre que calgui per poder... A la ronda del Guinardó número 49, Alfons 10. A banda d'això, hi havia el tema de la cavalcada de Reis. D'entrada dir que l'objectiu no és retallar la cavalcada, no és que tinguem un problema de que la cavalcada és llarga i volem retallar-la i no sé què, no. El que nosaltres entenem és que el punt d'inici de la cavalcada genera riscos, i així ho vam traslladar a Carmel Comerç, perquè la cavalcada l'organitzem conjuntament entre el districte, l'Ajuntament i algunes entitats dels diferents barris per on passa. Nosaltres entenem que el risc de muntar tot el sistema de cotxes en carrers d'un sol carril, que si un no s'estropea no hi cavalcada, és un risc que de moment estem assumint i ens ha sortit bé, però enteníem que havíem de buscar una millor solució pel punt inicial de la cavalcada. Quan ens vam posar a mirar-ho, i això fa molts anys que s'està mirant i que s'està treballant amb Guàrdia Urbana, etc., precisament perquè el Carmel, i ho coneixeu millor que jo, té uns condicionants físics que són els que són, és molt difícil trobar una ubicació on es pugui fer el muntatge de tota la comitiva, totes les carrosses, una darrere l'altra, que per cert la comitiva no pot créixer més, si alguna entitat nova vol fer una carrossa no pot fer-ho perquè no hi cap, perquè el muntatge ja no admet més participació, i per tant entenem que aquest espai de muntatge pot millorar, però quan ens posem a buscar un espai ampli com per posar totes les carrosses, els camions, etc, la gent, i que sigui al centre del barri del Carmel, que pugui passar fent el mateix recorregut, les opcions són molt poques. Quan mirem el plànol del Carmel, un espai que no faci excessiva pujada, que no hi hagi corbes excessivament tancades perquè puguin girar els vehicles, etc, la llista de carrers es va reduint. El fet de fer el recorregut, baixar-lo des de plaça Palmeres fins a on s'inicia ara, va ser per seguretat, no és un vici que tinguem de voler fer que la cavalcada no passi pel Carmel, és un tema de seguretat. Algun any, i això ho traslladen els tècnics que porten més temps a la casa, hi va haver fins i tot algun xoc petit entre autobusos a l'hora de fer el muntatge, problemes amb alguna carrossa que algun dels girs de Calderón de la Barca s'encallava, etc. I per tant, no era un bon recorregut estar patint per si la carrossa perd els frens, etc. Amb el tema de l'inici actual, el que ens passa és el que us he traslladat. U, no podem créixer, i per tant sempre som les mateixes entitats, però si una altra entitat vol fer una escola o una comparsa nova, no hi cap. I dos, hi ha un risc de que si algun dia falla l'engranatge, pel que sigui, no podrem fer la cavalcada. I és per això que nosaltres vam fer la proposta de, en comptes de començar on comencem, començar a la zona de Pantà de Trem al final de tot, a l'escola Teixonera o a la plaça de la Clota, i fer el recorregut Pantà de Trem fins a Dante, baixar tot Dante fins a Baixada de la Plana, i allà seguir amb el recorregut igual. Per suplir la zona que es quedava sense aquesta cavalcada, el que deia més de poder fer un acte al Mercat del Carmel com a centre neuràlgic de l'activitat del barri, poder fer un acte de rebuda dels Reis o del que calgui per donar-li vida també a l'altre gran eix, no? El Carmel té com dos grans eixos cívics, que és Llobregós i Dante, i per tant poder fer una part en una banda i l'altra a l'altra. De tota manera, i així ho vam traslladar,
La nostra voluntat és resoldre l'entuerto de l'inici i si trobem una solució millor que la de Plaça de la Clota, Pantà de Tremp, fantàstic. No és en cap cas una voluntat de retallar el recorregut per al Carmel, perquè nosaltres la cavalcada ens agrada, fem una inversió de més de 100.000 euros per fer una cavalcada com ens està sortint, hi ha una implicació altíssima per part de les entitats i per tant és una cavalcada que ens agrada. Ara sí que tenim uns condicionants físics del barri que hem de veure com els resolem. En tot cas, amb Carmel Comerç vam quedar, i es pot fer extensiu a la resta d'entitats, de mirar de buscar aquestes solucions per resoldre els problemetes que tenim i amb un bon recorregut que ens satisfagi. Per tant, amb aquesta línia jo crec que podrem treballar i trobar un recorregut de cavalcada que ens sembli el més adient. I després, pel tema del Mercat del Carmel, des de l'Institut de Mercat s'està fent una petita reforma del mercat, això està parlat amb la gent del mercat, i el que s'està fent és buidar, el Mercat del Carmel fa una L, ja ho sabeu, aleshores al fons, entrant per Llobregós, al fons a l'esquerra hi ha com un calaix, aleshores s'està intentant buidar aquella part per poder aquella part posar-hi la logística i la brossa i treure'l del carrer. Això és una banda. Aleshores, per fer això s'està començant a fer algunes compres de parades per poder moure les que hi ha allà cap a la part més, al nucli del mercat. A banda d'això es farà també una intervenció perquè de les quatre portes que té el mercat només una és accessible i per tant es faran obres d'adequació a l'accessibilitat del Mercat del Carmel per tenir tres de les quatre portes accessibles en comptes de només una, i a banda es farà una reforma de la façana per rentar-li una mica la cara al mercat. La idea és fer una reforma per millorar el funcionament, entrar la logística a dins, entrar la brossa, per tant també millorar l'entorn, agrupar l'activitat comercial, millorar l'accessibilitat i fer façanes. Això s'anirà fent a poc a poc, i s'han anat treballant des de l'Institut de Mercats amb el propi mercat. El tema del monolit, ho mirem, quines lletres li falten, si són totes o si en tenim alguna que la podem aprofitar, i si no ho revisem. El tema de la parada del 119 ho mirarem, el que passa que aquí sí que hi ha un impediment clar, que és que com que és el lloc on giren els autobusos, en algun lloc, per exemple, al final de tot del carrer Montserrat de Casanovas, tocant a Passarell, vam afegir una plataforma d'aquestes que amplien la vorera per facilitar l'accés a l'autobús 39. Aquí segurament no ho podríem posar pel tema del gir del 87, 6, 7. En tot cas, si movem la parada, podem mirar d'estudiar si reubicant una miqueta la parada podem guanyar alguna cosa o si es pot fer un petit ampliació de vorera o alguna cosa. Però bueno, ho mirem de fer aquesta mini ampliació. I hi havia el tema de la colònia de gats que també sortia. Nosaltres tenim convenis com a ajuntament amb entitats que cuiden les colònies controlades de gats. Si de cas, si aquesta ja existeix i més o menys salvatjament, el que farem és contactar amb la nostra gent de prevenció, que és qui fa el vincle amb aquestes entitats, per veure si podem fer que estigui més sota control. I després el tema de les no respostes han marxat. Doncs pleguem, que són les 10:10, ja ens hem passat. Moltes gràcies a tots.